Bon dia, si vos sembla bé, comencem. Com ja sabeu, avui veurem les alternatives a la contractació menor. En primer lloc, pel que fa a la dinàmica, si vos sembla bé, si us podem seguir la mateixa d'ahir. És a dir, si teniu algun tema o alguna consulta que vulguéssiu comentar, ho podeu fer en qualsevol moment pel xat i ho comentaríem al final d'esta primera part de la sessió d'avui. I també, si queda alguna consulta pendent, al final de la presentació teniu el correu de la bústia de la Secretaria Tècnica de la Junta on us podeu enviar qualsevol dubte que tinguéssiu en matèria de contractació. Per tant, avui veurem les alternatives a la contractació menor, però en caràcter previ explicaríem el deure de planificació i programació de la contractació. Ahir vam poder veure com la Gemma explicava en què consistien els contractes menors, quina era la seva raó de ser, és a dir, eren per cobrir necessitats puntuals i esporàdiques perquè no es podien programar, concretes i perfectament definides, de curta durada, perquè així ho imposa la llei, i que no tinguin caràcter recurrent, és a dir, necessitats que no han de ser repetitives. Per tant, quan hi hagi una necessitat que s'hagi de cobrir mitjançant un contracte, els menors haurien de ser l'última ràtio, l'últim recurs, ja que els principis que regeixen la contractació pública, ja sigui de concurrència, publicitat i transparència, se poden no complir. Així, el contracte menor, com a procediment extraordinari que és, ha de ser substituït en la mesura del possible per procediments en els quals hi hagi concurrència competitiva. Per aquest motiu, cal planificar i programar una estratègia contractual en la qual el contracte menor tingui una utilització residual i quede reduït a prestacions puntuals de petita quantia i no repetitives en el temps. En aquest sentit, l'article 28 de la Llei de Contractes estableix que les entitats del sector públic han de programar l'activitat de contractació pública que han de dur a terme en un exercici pressupostari o en períodes plurianuals i han de donar a conèixer el seu pla de contractació anticipadament mitjançant un anunci d'informació prèvia que almenys reculli els contractes subjectes a regulació harmonitzada. Per tant, aquest article estableix la doble obligació de programar i de donar publicitat a la programació. Aquí vos he deixat dues referències, una a un informe de la Junta Consultiva de l'Estat i una altra a una resolució del Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals que parlen de l'obligació de planificar i programar la contractació pública. Però a banda d'aquestes dues referències, també el Tribunal de Comptes i la Comissió Nacional dels Mercats i de la Competència recorden en diversos documents la importància de planificar i programar la contractació pública. Després la Montse vos explicarà com fer la publicació d'esta planificació a la plataforma. A més, este any 2021, com ja sabeu, s'ha publicat el decret que desenvolupa parcialment la Llei de Transparència Catalana. I en concret, aquest decret estableix que s'ha de publicar anualment els contractes que es preveuen licitar durant el proper any, s'han de publicar anualment, preferentment dins del darrer trimestre. Una vegada vista aquesta obligació de programar, recordar-vos que en l'àmbit de la Generalitat, per a fer la publicació d'aquesta programació, la Direcció General de Contractació Pública va fer una plantilla, que és un document Excel, que facilita o posa a disposició de tots els departaments perquè tots la publiquen igual. Així, en aquest enllaç que teniu aquí del portal web de contractació pública, podeu consultar les previsions de contractació anual sense incloure els contractes menors que duran a terme els òrgans de contractació de l'Administració de la Generalitat i del seu sector públic i es poden consultar la publicació de manera agregada. No obstant, les dades que hi ha aquí tenen caràcter provisional i poden estar subjectes a canvis en funció de la informació que vagin comunicant els òrgans de contractació. També podeu trobar les previsions de contractació de cada òrgan al seu respectiu perfil del contractant
allotjat a la plataforma de serveis de contractació pública. Però en tot cas, aquí la idea que us ha de quedar clara és que en la publicació de la programació al perfil ja es dona compliment a la llei de contractes. Feta aquesta prèvia, a continuació ja anem a analitzar quines són les alternatives als contractes menors. Però en primer lloc, tal com ahir ja va dir la Gemma, cal que tinguéssiu en compte que no es pot fraccionar l'objecte del contracte per evitar estar per sobre dels llindars aplicables als contractes menors. Així, l'alternativa general i ordinària a la qual obliga la llei de contractes és la divisió en lots de l'objecte del contracte, de manera que en lloc de fer diversos contractes menors, s'hauria de fer una única licitació dividida en lots. Però a més d'aquesta opció, que és la regla general, les altres alternatives a la contractació menor que veurem són el procediment obert simplificat i el procediment obert simplificat abreujat, els diferents sistemes de racionalització, que són els acords marc, els sistemes dinàmics d'adquisició i la compra centralitzada. També veurem la contractació pública, la contractació conjunta i els subministraments i serveis per preus unitaris. Per tant, començant per la regla a l'art relativa general, que és la divisió en lots, d'acord amb l'article 99 de la llei de contractes, sempre que la naturalesa i l'objecte del contracte ho permetin, s'ha de preveure la realització independent de cadascuna de les parts de l'objecte del contracte mitjançant la divisió en lots. Però si es divideix no dividir en lots, això s'ha de justificar degudament en l'expedient i en el plec. Per tant, partint de que la regla general és la divisió en lots, de manera que en lloc de fer diversos contractes menors en prestacions relacionades, s'ha de fer un únic contracte dividit en lots. Així, per exemple, en el cas de que s'hagin de fer diverses construccions, en lloc de fer diferents contractes menors, se pot fer un contracte i cada construcció constitueix un lot. O un altre exemple seria un servei de vigilància de diversos edificis. En comptes de fer un contracte per a cada edifici, doncs se pot fer un contracte dividit en lots i fent que cada edifici constituís un lot. O un altre exemple que teniu aquí seria el cas típic de neteja de diversos edificis, com este que veieu a la pantalla de la Direcció General d'Atenció a la Infància i a l'Adolescència. Aquí, en lloc de fer un contracte per a cada centre, se va fer un únic contracte dividit en lots i cada lot era per a un únic centre. Per tant, vista l'alternativa al general, entrem a analitzar les diferents alternatives previstes a la llei. En primer lloc, tenim el procediment obert simplificat ordinari. Com ja sabeu, el procediment obert simplificat va ser una de les novetats de la llei de contractes del 2017. Tal com s'indica al seu preàmbul, aquest procediment se va crear per a pal·liar les deficiències de la supressió del procediment negociat sense publicitat per raó de la quantia, que a la pràctica era un procediment molt utilitzat i era molt àgil, però tenia un dèficit de transparència, ja que no tenia publicitat i corria el risc de generar desigualtats entre els licitadors. Aquest procediment obert simplificat és aplicable fins a uns llindars determinats. Neix en la vocació que sigui un procediment molt àgil, està previst perquè s'adjudiqui en el termini d'un mes, els seus tràmits se simplifiquen al màxim i la tramitació és molt, molt senzilla. Vale. D'acord amb l'article 159... Perdoneu. Ui. Perdoneu, que l'ordenador se m'havia com bloquejat. Vale.
D'acord amb l'article 159 de la Llei de Contractes, els òrgans de contractació poden acordar la utilització del procediment obert simplificat en els contractes d'obres, subministraments i serveis, no en el cas de les concessions, quan se complisquen els dos requisits acumulatius que veurem a continuació. En primer lloc, que el seu valor estimat en el cas de les obres sigui inferior a 2 milions d'euros. I en el cas dels contractes de subministraments i serveis, que el seu valor estimat sigui inferior al previst per als contractes subjectes a regulació harmonitzada adjudicats per l'Administració General de l'Estat, és a dir, inferior a 139.000 euros. Per tant, cal tindre en compte que en el cas dels contractes de subministraments i serveis, el llindar se va incrementar. En la Llei de Pressupostos General de l'Estat per a l'any 2021, el llindar va passar de 100.000 euros a 139.000 euros. I el segon requisit seria que els criteris d'adjudicació que preveu el plec no n'hi hagi cap avaluable mitjançant un judici de valor o en el cas de que n'hi haguen no supere el 25% del total, excepte en el cas de contractes que tinguin per objecte prestacions de caràcter intel·lectual, com els serveis d'arquitectura i enginyeria, en què la ponderació no pot ser superior al 45% del total. D'altra banda, cal tindre en compte que en els contractes que es vagin a financiar en els fons procedents del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, que són els fons que s'han fet per a pal·liar les conseqüències econòmiques de la crisi sanitària de la Covid-19, s'han elevat els llindars per a recórrer a aquest procediment obert simplificat. De manera que es podrà recórrer al procediment obert simplificat en els contractes que es financen en aquests fons quan l'OBEC sigui inferior al llindar establert per als contractes subjectes a regulació harmonitzada. És a dir, en el cas de les obres, inferior a 5.350.000 euros i en el cas de subministraments i serveis, inferior a 214.000 euros. Perdó. I el segon requisit que hem comentat, que pel que fa a l'utilització del procediment obert simplificat, que era el relatiu al criteri d'adjudicació mitjançant un judici de valor, aquest segon requisit no canvia pel que fa als contractes que es financin en els fons procedents de la Unió Europea. A més, com ja sabeu, una de les especialitats de la tramitació d'aquest procediment obert simplificat és que totes les empreses licitadores que se presenten a les licitacions que s'efectuen mitjançant un procediment obert simplificat han d'estar inscrites al RELI o al ROLECE en la data final de presentació d'ofertes. Això sempre que la concurrència no es vegi limitada. Sobre aquesta qüestió de la inscripció al RELI, indicar-vos que el projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat per a l'any 2022 preveu modificar aquesta obligació per admetre també la sol·licitud d'inscripció al RELI o al ROLECE. És a dir, que si s'aprovés aquest projecte de llei en aquesta modificació, s'hauria d'admetre a les empreses que, si bé no estiguessin inscrites, haguessin presentat la sol·licitud d'inscripció al RELI o al ROLECE. I per tant, això haurien d'aportar el justificant de recepció de la sol·licitud que hagi emès el registre. Aquí vos he deixat l'enllaç al butlletí de la Junta, en el qual, bueno, a part de que us podeu subscriure si no esteu subscrits, hi ha el cercador de notícies on trobareu la notícia d'aquest projecte de llei, que és una de les darreres que hi ha, i tot el recull de novetats, tant normatives com jurisprudencials, que es van produint en matèria de contractació pública. Aquí també us he deixat l'enllaç a la darrera versió de les guies per a la redacció de plecs, que elaborem des de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, que entre d'altres se troba la dels contractes de serveis que s'adjudiquen pel procediment obert simplificat, per si vos pot ser d'utilitat. Dins del procediment obert simplificat ordinari que acabem d'explicar,
se regula la tramitació del procediment obert simplificat abreujat. Una tramitació que al preàmbul de la llei de contractes se diu que és especialment sumària i en la qual encara se redueixen més els tràmits perquè es pretén que aquest procediment sigui encara més ràpid, més àgil i més senzill que el procediment obert simplificat. De fet, aquest procediment se podria arribar a tramitar en 3 setmanes. A més, el preàmbul de la llei també es vincula al procediment obert simplificat abreujat a la reducció de la contractació directa, atès que diuen que és el procediment perfectament adequat i idoni, tant per agilitat com pel compliment dels principis de la contractació pública, per a donar satisfacció a necessitats puntuals o repetitives que normalment o majoritàriament s'hi vincularien mitjançant contractes menors. Per això, aquest procediment obert simplificat abreujat és el que s'ha identificat com una alternativa a la contractació menor. D'acord amb l'article 159.6 de la llei, se pot seguir la tramitació del procediment obert simplificat abreujat en contractes d'obres que tinguin un valor estimat inferior a 80.000 euros i en contractes de subministraments i serveis que tinguin un valor estimat inferior a 60.000 euros, excepte els que tinguin per objecte prestacions de caràcter intel·lectual als quals no és aplicable aquest procediment obert simplificat, abreujat. Per tant, cal tindre en compte que, igual com el procediment obert, en el cas dels contractes de subministraments i serveis, aquí el llindar també se va incrementar en la Llei de Pressupostos Generals de l'Estat per a l'any 2021. I aquí el llindar va passar de 35.000 euros a 60.000 euros. Així, en aquest increment, s'han augmentat les possibilitats d'utilitzar el procediment obert simplificat abreujat. D'altra banda, cal tindre en compte que els contractes que es vagin a finançar mitjançant els fons procedents del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència s'han elevat els llindars econòmics per a recórrer aquest procediment obert simplificat abreujat, de manera que podrà ser d'aplicació en els contractes d'obres que tinguin un valor estimat inferior a 200.000 euros i en els contractes de subministraments i serveis que tinguin un valor estimat inferior a 100.000 euros. I el segon requisit, que en aquest cas seria el de que no aplica els contractes que tinguin per objecte prestacions de caràcter intel·lectual, aquest requisit tampoc canvia. Per tant, aquí teniu un quadre en les especialitats de tramitació tant del procediment obert simplificat ordinari com del procediment obert simplificat abreujat, però ara únicament vos destacaré les característiques que crec que són principals del procediment obert simplificat abreujat. Este procediment obert simplificat abreujat, primer que tot, com ja hem dit, és aplicable fins a un llindar determinat. Pel que fa al termini per a presentar ofertes, no pot ser inferior a 10 dies hàbils, que es compten des de l'endemà de la publicació de l'anunci al perfil del contractant. No obstant això, quan se tracta de compres corrents, el termini és de 5 dies hàbils. A més, s'eximeix als licitadors de l'acreditació de la solvència econòmica i financera i tècnica o professional. Cal tindre en compte que aquí no s'exigeix la inscripció al RELI, tal com va assenyalar la Junta Consultiva de la Generalitat de Catalunya a aquest informe que teniu a la pantalla. Per tant, la no exigència d'inscripció al RELI en aquest procediment obert simplificat abreujat és una diferència respecte del procediment obert simplificat ordinari. Així mateix, la constitució de la mesa, en aquest cas, és potestativa i la formalització del contracte se pot efectuar mitjançant la signatura d'acceptació del contractista de la resolució d'adjudicació. En aquest sentit, a la plataforma se permet que el procediment finalitzi amb l'adjudicació, tal com després vos explicarà la Montse. I finalment,
no se requereix la constitució d'una garantia definitiva. Així mateix, cal tindre en compte que en el procediment obert simplificat abreujat, l'oferta se lliura en un únic sobre i s'avalua de conformitat amb els criteris d'adjudicació que siguin quantificables mitjançant la mera aplicació de fórmules que estableixen els plecs. Per tant, tots els criteris d'adjudicació al procediment obert simplificat abreujat han de ser 100% automàtics. És a dir, no es poden incloure criteris d'adjudicació que depenen d'un judici de valor. A més, la llei preveu que s'ha de garantir mitjançant un dispositiu electrònic que les proposicions no s'obriran fins que no hagi finalitzat el termini per presentar les ofertes, de manera que no s'ha de celebrar cap acte públic per obrir-les. Tal com a la plataforma, tal com després vos explicarà la Montse, se van fer les adaptacions corresponents per a complir en aquesta previsió. I també vos explicarà com tramitar aquests procediments oberts simplificats a abreujats a la plataforma. A més del procediment obert simplificat ordinari que hem explicat i del procediment obert simplificat abreujat, a Catalunya tenim el procediment aplicant mesures de gestió eficient. Tal com sabeu, davant de l'incompliment per part del legislador estatal del període de transposició de les directives europees, a Catalunya se va aprovar el Decret Llei 3/2016 de mesures urgents en matèria de contractació pública, que és anterior a la Llei de Contractes del 2017, en el qual cal recordar que va voler incorporar algunes previsions en matèria de contractació pública. Este decret llei, que no està derogat, doncs va regular unes mesures de gestió eficients que es poden aplicar en els procediments oberts de serveis i subministraments que tinguin un valor estimat inferior a 100.000 euros i els procediments oberts d'obres que tinguin un valor estimat inferior a 1 milió d'euros. A més, entre altres mesures de gestió eficient, se pot destacar que aquí no s'exigeix la garantia definitiva o si s'exigeix s'articula per retenció del preu. També se van unificar les reunions de la mesa de contractació en un sol acte. Se preveuen uns terminis màxims tant pel que fa a l'adjudicació com en relació a la formalització del contracte. Així s'estableix que el contracte s'haurà d'adjudicar en el termini d'un mes des de l'endemà de la finalització del termini de presentació d'ofertes i que el contracte s'haurà de formalitzar en un termini màxim de 5 dies des de l'endemà de la notificació de l'adjudicació. Però en tot cas, aquí la idea que ha de quedar clara és que aquestes mesures van comportar una simplificació en la tramitació dels procediments, atès que tenien com a finalitat reduir els terminis de la tramitació dels contractes i agilitzar l'adjudicació. Per tant, se va creant aquesta idea i per a cobrir aquesta necessitat d'agilització. I tot i que ara la llei regula el procediment obert simplificat i el procediment obert simplificat abreujat que acabem d'explicar, cal tindre en compte que aquest decret no està derogat. Per tant, en l'àmbit estatal tenim el procediment obert simplificat i el procediment obert simplificat abreujat, i en l'àmbit de Catalunya, este procediment aplicant mesures de gestió eficient, que com que no està derogat, doncs se pot continuar aplicant. Una altra de les alternatives als contractes menors són els sistemes per a la racionalització de la contractació, que s'utilitzen per a ordenar l'adjudicació dels contractes, però tindre en compte que en cap cas constitueixen procediments de contractació, i així mateix, aquests procediments permeten obtenir economies d'escala i millorar i professionalitzar la gestió de la contractació pública. I tal com hem indicat abans a l'inici de la sessió, se poden classificar en tres modalitats. Els acords marc, els sistemes dinàmics de contractes d'adquisició i les centrals de contractació. Si bé el sistema de racionalització són les centrals de contractació, l'alternativa a la contractació menor seria la compra centralitzada. Començant pels acords marc,
estan els articles 219 a 222, detallen en què consistit la modalitat de l'acord marc, així com les seues característiques principals. Estos articles assenyalen que un acord marc consisteix en un acord entre un o diversos òrgans de contractació del sector públic i una o diverses empreses en la finalitat de fixar les condicions objectives a què s'hauran d'ajustar els contractes que pretenguen adjudicar durant un període determinat, en particular pel que fa als preus dels productes o serveis i, si escau, a les quantitats previstes dels mateixos. Per tant, els poders adjudicadors liciten per a seleccionar quina o quines empreses s'integren en l'acord marc, en el qual s'aniran adjudicant contractes, i llavors els contractes que s'adjudiquen dins de l'acord marc seran els contractes basats en l'acord marc. Per tant, primer es fa una licitació per adjudicar l'acord marc i dins de l'acord marc se van adjudicant contractes basats. La durada de l'acord marc no pot excedir de 4 anys, excepte en casos excepcionals degudament justificats. Per tant, la durada de l'acord marc s'ha de justificar en l'expedient. I una altra cosa és la durada dels contractes basats. La durada dels contractes basats és independent de la durada de l'acord marc i es regeix tant pel que estableixen els plecs de l'acord marc com pel que preveu l'article 29 de la Llei de Contractes, que és el relatiu al termini de durada dels contractes, que estableix que, en caràcter general, els contractes de subministrament i de serveis de prestació successiva tenen un termini màxim de durada de 5 anys. Si bé no conté cap previsió respecte a la durada dels contractes d'obra. I una altra cosa a tindre en compte en relació a la durada dels contractes basats és que només se poden adjudicar contractes basats en un acord marc durant la vigència de l'acord marc. Aquí, com després veurem, els contractes basats se poden adjudicar en nova licitació o sense nova licitació. Llavors, quan se pot entendre o quina és la data rellevant per entendre que s'ha adjudicat un contracte basat dins de la vigència de l'acord marc? En el cas de contractes basats que per a la seva adjudicació requereixen la formalització d'una licitació, la data que s'ha de tindre en compte és la data d'enviament als adjudicataris de l'acord marc de les invitacions per participar en la licitació dels basats. En canvi, en el cas de que no s'hagi de fer una nova licitació per adjudicar els contractes basats, la data a tindre en compte per a veure si el basat s'ha adjudicat dins de l'acord marc és la data d'adjudicació del contracte basat. Per tant, tenint en compte això, tenim la possibilitat que la durada d'un contracte basat excedisca de la durada de l'acord marc. Per exemple, en els casos de serveis de manteniment d'equips que tinguin una vida útil superior a 4 anys o en contractes en què, per exemple, sigui necessària una àmplia formació del personal. Per tant, primer se subscriu l'acord marc i després s'adjudiquen els contractes basats. Per a subscriure un acord marc s'han de seguir les normes aplicables a la preparació i adjudicació dels contractes de les administracions públiques. Així com a regla general, un acord marc s'adjudica mitjançant un procediment obert o restringit en diversos criteris d'adjudicació. I d'altra banda, pel que fa a l'adjudicació dels contractes basats, cal tindre en compte, en primer lloc, que per a cada contracte que s'hagi d'adjudicar se convida a la licitació a totes les empreses part de l'acord marc. O sigui, a l'adjudicació dels contractes basats s'ha d'invitar a totes les empreses que s'han admès a l'acord marc. Si bé en els contractes no subjectes a regulació harmonitzada, l'òrgan de contractació, si ho justifica bé a l'expedient, pot decidir no invitar totes les empreses a l'adjudicació dels contractes basats. Però en aquests casos que decideix que no invitar-les a totes, com a mínim hauria de sol·licitar oferta a 3. En segon lloc, només tindre en compte que només se poden subscriure contractes basats entre les empreses i els òrgans de contractació originàriament parts a l'acord marc.
Això, com després veurem, és una diferència respecte del sistema i el dinàmic d'adquisició, perquè el sistema i el dinàmic d'adquisició sempre estan oberts durant tota la seva vigència. Vale. Quan l'acord marc s'hagi fet en una única empresa, els contractes basats en l'acord marc s'adjudiquen d'acord amb els termes previstos en l'acord marc. I, en canvi, en els casos de que l'acord marc s'hagi fet en diverses empreses, l'adjudicació dels contractes basats pot ser que l'acord marc establisca tots els termes i aquí, si establís tots els termes, els basats se poden adjudicar fent una nova licitació o sense fer cap nova licitació, però també es pot donar el cas de que sigui, de que l'acord marc establisca tots els termes i et dones les dues opcions, o sigui, fer una nova licitació o sense nova licitació. Si se fa un acord marc que establix que per als contractes basats s'apliquen un acord marc que establix tots els termes i pels basats se poden aplicar els dos sistemes, és a dir, nova licitació i sense nova licitació, el plec ha de determinar quan s'ha d'acudir o no a la nova licitació. En el cas de que s'hagi de fer una nova licitació, doncs ha de dir què haurà de ser objecte de nova licitació i quins termes hauran de regir aquesta nova licitació. I en el cas de que decidís que no fer cap nova licitació, el plec de l'acord marc doncs també ha de preveure les condicions objectives per a determinar quina empresa, a part de l'acord marc, haurà de ser adjudicatària del contracte basat. És a dir, ha d'establir clarament un sistema d'adjudicació dels contractes basats. Després veurem un supòsit en què el plec de l'acord marc aplica els dos sistemes i determina quan s'ha d'acudir a una nova licitació i quan no s'ha d'acudir a una nova licitació. Però també es pot donar el cas que l'acord marc no estableix que tots els termes. I en aquest cas s'ha de convidar a una nova licitació a totes les empreses part de l'acord marc. Quan per a l'adjudicació d'un contracte basat en un acord marc sigui procedent una nova licitació, tant si l'acord marc estableix tots els termes com si no, aquesta s'ha de basar en els mateixos termes aplicats per a l'adjudicació de l'acord marc i precisar-los si és necessari. O bé també es pot fer en altres termes. Però en el cas que es decideix que fer una nova licitació en altres termes diferents dels previstos a l'acord marc, és necessari que aquests termes s'hagin previst als plecs de la contractació de l'acord marc i se concreten en caràcter previ a la licitació per a l'adjudicació del contracte basat. Per entendre una mica millor tot el que s'acaba d'explicar dels acords marc, a continuació veurem l'exemple que us comentava. En concret, hem triat l'acord marc per al subministrament de material necessari per a fer front a la Covid-19 que va fer la Comissió Central de Subministrament, que, com molts ja sabeu, és l'òrgan que licita procediments d'acord marc i contractacions centralitzades adreçades a tots els departaments de l'Administració de la Generalitat. En aquest cas, la Comissió Central de Subministrament va fer aquest acord marc i llavors són els departaments de la Generalitat i les entitats que se vulguen adherir a l'acord marc les que s'encarreguen de realitzar els contractes basats. Per tant, la finalitat d'aquest acord marc era determinar els subministraments, ja siguin les mascaretes, els guants, que podien contractar els departaments i entitats destinatàries de l'acord marc, seleccionaven a les empreses i fixaven les condicions per a l'adjudicació dels futurs contractes basats. Per tant, aquest acord marc permet, d'una banda, doncs, racionalitzar les compres que hagin de fer els diferents departaments i entitats adherides a l'acord marc i anar adquirint material a mesura de les necessitats van sortint. I, d'altra banda, també permet garantir d'una manera ràpida les necessitats perquè els proveïdors ja estan, com si diguéssim, prèviament homologats per la Comissió Central de Subministraments.
l'acord marc este és una molt bona alternativa als contractes menors en la mesura que cada cop que hi hagi una necessitat que normalment serà repetitiva per part de les diferents entitats destinatàries de l'acord marc i que a més s'hagi de cobrir de manera ràpida, doncs no caldrà que es vagin fent contractes menors, sinó que se realitzaran contractes basats en aquest acord marc. Aquest acord marc, com podeu veure aquí a la pantalla, té una durada d'un any, prorrogable un any més. I, a més, incorpora criteris socials, mediambientals, de proximitat i d'innovació. Com podeu veure aquí també, aquest acord marc se va subscriure mitjançant el procediment obert i es va dividir en lots. Aquí els lots anaven en funció del tipus de subministraments que es feia, doncs la mascareta, els guants, en funció del tipus de cosa que necessitava, doncs se va fer un lot per a cada cosa. Vale. Llavors, aquí el que heu de tindre en compte és que per a l'adjudicació de l'acord marc no dona dret a la prestació del subministrament. O sigui, si per molt que hagués sigut adjudicatari de l'acord marc, no vol dir que ja pugues prestar el subministrament, sinó que això de que pugues prestar el subministrament únicament se produirà en el cas de que les empreses adjudicatàries de l'acord marc reben per els corresponents encàrrecs directes o reben els encàrrecs en concreció de condicions perquè han resultat adjudicataris dels contractes basats que s'han fet amb una nova licitació prèvia a invitació. Per tant, o sigui, és un acord marc en diverses empreses i que estableix tots els termes. Com havíem dit abans, quan s'establien tots els termes, els contractes basats se podien adjudicar sense nova licitació o bé amb nova licitació. En aquest supòsit, n'hi ha dels dos tipus en funció de l'encàrrec. És a dir, se poden fer encàrrecs directes sense nova licitació i en els casos en què, per exemple, s'hagi de tindre en compte el lloc d'entrega o una altra condició, se poden fer encàrrecs en una nova licitació. Per tant, si tot això ho contractés cadascú, doncs hauria moltes entitats que farien menors. Així, d'aquesta manera, se substitueixen molts menors que farien moltes entitats i es fan a través d'una entitat que actua com a central de compres. El millor de recórrer en això, en aquest tipus de figures, és capaç de reduir, doncs, com ja he dit, la contractació menor, simplifica també molt la feina als òrgans de contractació, perquè tenint en compte que els termes estan fixats, doncs fan la contractació basada directament i han de fer únicament una comanda. És a dir, això no suposa un increment o una càrrega de feina per als òrgans de contractació. El segon sistema de racionalització que hem comentat són els sistemes dinàmics d'adquisició que estan regulats als articles 223 a 226 de la llei. Els sistemes dinàmics són un procés totalment electrònic per a compres d'ús corrent i que estan oberts durant tot el seu període de vigència a qualsevol empresa interessada que complisca els criteris de selecció. Per tant, els sistemes dinàmics són com una llista d'empreses o de proveïdors a la que jo puc acudir ràpidament en els casos en què necessite alguna cosa en un termini breu i mitjançant un procediment àgil doncs puc tindre cobertes les meves necessitats. Com ja podeu veure aquí, van destinats a compres d'ús corrent, a diferència dels acords marcs, que la llei no ha previst cap limitació respecte del tipus de compres que s'han de realitzar en els acords marcs. En concret, què puc contractar mitjançant un sistema dinàmic d'adquisició? Obres, subministraments i serveis. A més, atès que sempre està obert, sempre és possible la incorporació de noves empreses al sistema dinàmic d'adquisició. A diferència dels acords marc, que com hem comentat abans, estan restringits a les empreses que inicialment van participar en l'acord marc. Pel que fa a la durada, la llei no fixa un termini màxim o mínim de durada com sí que fan els acords marc, que com havíem dit, preveu una durada màxima de 4 anys. En canvi, en els sistemes dinàmics d'adquisició,
L'únic que estableix és que la durada ha d'estar limitada i determinada als plecs. Una altra característica del sistema dinàmic és que els òrgans de contractació poden articular el sistema dinàmic d'adquisició en categories definides objectivament de productes, obres o serveis. La llei diu que entén que són criteris objectius vàlids per a definir les categories, el volum màxim admissible de contractes que es prevegi adjudicar en el marc del sistema dinàmic d'adquisició o la zona geogràfica específica on s'hagin d'executar els contractes específics. Per tant, en un sistema dinàmic no necessita definir tant l'objecte com a l'acord marc, sinó que aquí no defineixes la categoria, és a dir, no defineixo l'obra, el servei o els subministraments que necessito, l'objecte del contracte, sinó que defineixo la categoria del que necessito. I llavors, el sistema dinàmic se fa s'estableix una quantitat màxima estimada, se fa un sistema dinàmic per un import global i llavors fixes les categories o també, si vols, pots fixar les subcategories dels productes que pots necessitar. Igual com els acords marc, com hem dit, una cosa és la subscripció de l'acord marc i una altra cosa és l'adjudicació dels contractes basats que es fan en l'acord marc. Però en el sistema dinàmic d'adquisició passa el mateix. Primer, se realitza i s'implementa el sistema dinàmic i després, dins del sistema dinàmic, s'adjudiquen els contractes específics. Per a contractar en el marc d'un sistema dinàmic, els òrgans de contractació han de seguir les normes del procediment restringit. Per si algú no el coneixeu, al final de la presentació he deixat com a annex un esquema del procediment restringit. Per tant, què es fa per a implantar el sistema dinàmic? Se fixen els criteris de selecció, és a dir, un requisit de solvència tècnica i econòmica. Llavors, les empreses interessades presenten, se presenten la documentació acreditant que compleixen els criteris de solvència, els òrgans de contractació avaluen i llavors es publiquen el llistat de les empreses que formaran part del sistema dinàmic. Ara bé, cal tindre en compte que durant tot el període de vigència del sistema dinàmic, qualsevol empresari que estigui interessat pot sol·licitar participar al sistema. Atès que és obert, per les empreses que se n'enteren més tard que està aquest sistema dinàmic d'adquisició vigent, se poden afegir. Per tant, hi ha empreses que estiran des de l'inici i altres que sol·licitaran adherir-se posteriorment. I en aquest cas, en el cas que sol·liciten adherir-se posteriorment, els òrgans de contractació han d'informar com més pront millor a les empreses de si han estat admesos o no. Aquí, o sigui, la idea que ha de quedar clara és que se poden incorporar empreses al sistema dinàmic més enllà de la implementació del sistema dinàmic. No és com a l'acord marc, que una vegada s'ha acabat el termini per a presentar oferta a l'acord marc, se tanca i ja no pot entrar cap més empresa. Aquí queda obert durant tota la vigència del sistema dinàmic. Participar al sistema dinàmic, això no us havia dit, és gratuït i no s'ha exigit la garantia provisional. I llavors, una vegada s'ha implementat el sistema dinàmic, tenim el llistat d'empreses, llavors, se van adjudicant els contractes específics. Cada contracte que es pretengui adjudicar haurà de ser objecte d'una licitació. Això també és una diferència respecte dels acords marc, perquè, com hem dit, no sempre és obligatori realitzar una licitació. Així mateix, a l'adjudicació d'aquests contractes específics, s'ha d'invitar a totes les empreses admeses prèviament al sistema dinàmic a presentar una oferta. I en el cas de que s'hagin fet categories, s'haurà de convidar segons la categoria a la que pertanyi l'empresa. Per tant, en els contractes específics se concreta l'objecte del contracte i cal invitar a tots els empresaris que estan dins, ja sigui els que se van adherir inicialment al sistema com que els que es van adherir posteriorment. Llavors, se'ls dona un termini per presentar oferta.
s'analitzen els criteris d'adjudicació, se mira si hi ha ofertes anormals i una vegada s'ha mirat tot això, s'adjudica el contracte específic a l'empresa que ha presentat millor oferta. Per tant, quan se fa l'adjudicació dels contractes específics, cal avisar a les empreses que inicialment ja estaven com a les que van entrar fort. En definitiva, del sistema dinàmic, el que ha de quedar clar és que hi ha com dues fases. Primer, la implementació del sistema dinàmic i després l'adjudicació dels contractes específics. Una altra idea que també ha de quedar molt clara és que està sempre obert durant tot el temps d'existència del sistema dinàmic i que es poden anar adherint les empreses mentre estigui obert i complisquen els criteris de selecció. Després, la Montse vos explicarà com s'han de tramitar i publicar els contractes a la plataforma. Un exemple de sistema dinàmic d'adquisició que hem escollit és este per als subministraments d'EPIs que ha fet el Consorci de Salut i d'Atenció Social de Catalunya. En aquest cas, se va considerar que el sistema d'adquisició era el procediment idoni perquè en la situació de crisi sanitària pues, permetia tramitar contractes de curta durada i en certa agilitat i també possibilitar l'entrada de noves empreses perquè, com ja he repetit moltes vegades, sempre estan oberts durant tota la seva durada qualsevol empresa interessada. I com hem dit, per a la implementació d'este sistema s'han seguit doncs, les normes del procediment restringit. Si bé, aquí com podeu veure una imatge, este sistema no s'ha dividit en categories de productes. En l'annex del plec el que s'han establert són exemples de productes que se poden licitar en els diferents contractes específics que realitzen dins del sistema dinàmic d'adquisició. De la mateixa manera que en el cas que acabem de veure del Consorci de Salut i d'Atenció Social de Catalunya, el sistema d'emergències mèdiques també ha fet un sistema dinàmic d'adquisició per als subministraments d'EPIs, tramitant-lo pel procediment restringit. I a diferència del cas anterior, en aquest supòsit, el sistema dinàmic sí que s'ha articulat en categories de productes, com per exemple les mascaretes, guants, bates i les empreses doncs poden sol·licitar participar a totes o a una o a les categories que vulguen de les que veu a la pantalla, sempre que se complisquen els criteris de selecció establerts per a cadascuna de les categories. I com ja hem dit, a l'adjudicació dels contractes específics, atès que el sistema dinàmic s'ha dividit en categories, doncs s'ha de convidar a les empreses segons la categoria a la que pertanyin. Un altre exemple de sistema dinàmic és este que ha fet Sumar, que és una entitat pública formada per administracions públiques d'àmbit local i comarcal, i ha fet este sistema dinàmic per a seleccionar les empreses que podran participar en l'adjudicació de contractes derivats per a la contractació de productes congelats, begudes i pastes i conserves que aniran dirigits doncs, a les residències per a la gent gran que gestiona Sumar o a altres centres que aquesta empresa ofereix que el servei d'àpats. Aquí, com podeu veure, s'ha dividit en categories en funció del tipus de productes d'alimentació, és a dir, de congelats, una altra de begudes i una altra de pastes i conserves. I a la vegada, les categories s'han dividit en subcategories, atenent doncs, aquí a la zona geogràfica, d'on estan les residències per a la gent gran. Aquí teniu un altre exemple de sistema dinàmic d'adquisició, que en aquest cas és de la Universitat d'Almeria i és per al subministrament de material informàtic. També, per exemple, se podria fer un sistema dinàmic doncs, per al subministrament de material d'oficina. El procediment que s'ha seguit per a la implementació del sistema dinàmic, torno a repetir, és el procediment restringit. I en aquest cas, com s'assenyala el plec de tècniques, el sistema s'ha dividit en dues categories. Una més destinada
a la compra de hardware, com serien ordinadors, portàtils, tablets, i una altra més destinada a la compra de software. També, preparant el curs, vam veure aquesta notícia que crec que cal destacar, perquè, com podeu veure, Ferrocarril de la Generalitat Valenciana va aconseguir reduir un 65% dels seus contractes menors fent sistemes dinàmics d'adquisició, perquè està de manera garantir la concurrència i la publicitat. I va limitar els contractes menors únicament a necessitats excepcionals i imprevistes. Aquí vos he deixat alguns exemples dels diferents sistemes dinàmics d'adquisició que ha fet Ferrocarril de la Generalitat Valenciana, com per exemple per a la contractació de petites obres, de petits serveis, de subministrament d'ús corrent, per al subministrament d'EPIs, igual com els dos casos que hem vist abans, entre molts altres que ha fet. I aquí, com a resum dels sistemes dinàmics d'adquisició i dels acords marc, vos he fet un quadre comparatiu d'aquests dos sistemes de racionalització. Com podeu veure aquí, i ja hem dit, la durada dels acords marc és màxim 4 anys. En canvi, en els sistemes dinàmics d'adquisició, la llei no estableix un termini màxim i mínim i diu que la durada dels sistemes dinàmics d'adquisició ha de ser limitada i determinada en plecs. Una altra diferència és la incorporació d'empreses. Com hem dit, a l'acord marc se tanca a l'inici, de manera que els basats només se poden fer entre les empreses originàriament parts a l'acord marc. En canvi, en els sistemes dinàmics d'adquisició, la incorporació d'empreses està sempre oberta durant tot el període de vigència del sistema dinàmic. I pel que fa a l'adjudicació dels contractes basats i dels contractes específics, en els acords marcs, com ja hem dit, per adjudicar els contractes basats, la regla general és convidar totes les empreses part de l'acord marc, excepte en els contractes no SARA, que ha existit la possibilitat de no convidar a totes les empreses sempre que com a mínim se sol·licita oferta 3. En canvi, en els sistemes dinàmics, sí o sí s'ha de convidar a totes les empreses prèviament al sistema. El tercer i últim sistema de racionalització són les centrals de contractació. Si bé, com ja hem dit abans, l'alternativa als contractes menors seria la compra centralitzada. En aquest sentit, cal tindre en compte que les entitats del sector públic poden centralitzar la contractació d'obres, subministraments i serveis i atribuir-la a serveis centralitzats. Les centrals de compres han d'actuar una mica com a intermediàries, adquirint subministraments i serveis per a altres en el sector públic, que això seria la compra centralitzada, o adjudicant contractes o establint acords marc i sistemes dinàmics d'adquisició per a la realització d'obres, subministraments o serveis destinats a aquestes entitats del sector públic. Per a fer aquesta contractació dels sistemes dinàmics, dels acords marc o qualsevol contracte, no han de seguir cap procediment especial, ja que han de seguir els mateixos procediments establerts en caràcter general per a qualsevol altre òrgan de contractació. Qui pot crear o centrals de compres? Pues se poden crear centrals de compres en l'àmbit estatal, també en l'àmbit autonòmic o també en l'àmbit local. En l'àmbit de la Generalitat, com ja hem comentat abans, tenim la Comissió Central de Subministraments, que si bé, com veurem després, fa compra centralitzada, és a dir, compra o adquirix per a altres en del sector públic, que seria la primera de les modalitats que hem comentat, el que més fa la Comissió Central de Subministrament són acords marcs. Per tant, la Comissió Central de Subministraments realitza les dues modalitats que hem comentat abans. Ara bé, únicament només contracta centralitzadament els vehicles, és a dir, compra els vehicles en nom d'altres ens del sector públic. I aquesta compra la fan en funció de les necessitats i per a cada expedient que han de fer, pues demanen una autorització expressa a l'ens en nom de qui contracten. Així mateix, la Comissió Central de Subministraments
Realitza contractació basada centralitzada en el cas de les bases de dades jurídiques, del mobiliari, de l'energia elèctrica i del gas i del paper. És a dir, en aquests casos, en aquests quatre casos, la Comissió Central de Subministraments, a més d'homologar les empreses, realitza contractes basats també en funció de les necessitats. Per exemple, en el cas de les bases de dades, doncs fa una o dues contractacions basades. O en el cas del mobiliari, ho acostuma a fer cada semestre. Per tant, en qualsevol d'aquests quatre casos, en comptes de fer cadascú el seu contracte, aglutinen centralitzadament. És a dir, hi ha una agregació de les diferents necessitats que tenen els departaments de l'Administració de la Generalitat. En tot cas, com ja hem dit abans, realitza més acords marc que no compra centralitzada ni contractació basada centralitzada. Una altra alternativa a la contractació menor seria la contractació conjunta, que està regulada a l'article 31.2 i 31.3 de la llei. Això significa que dos o més poders adjudicadors poden acordar la realització conjunta de prestacions específiques, és a dir, és un tipus de contractació que, com ara veurem, permet reduir càrregues de gestió administrativa. Cal tindre en compte que la llei i la directiva del 2014 se limiten únicament a regular el règim de responsabilitat, és a dir, no regulen com fer una contractació conjunta. Així, el que estableix la llei i la directiva és que se pot distingir entre licitacions fetes per diverses entitats del sector públic en què una d'elles és l'encarregada de tramitar el procediment i ho fa en nom i a compte de les diverses entitats. També es pot donar el cas que una sola entitat, o sigui, un òrgan de contractació, faci contractes que tinguin diverses entitats com a destinatàries. Per tant, aquest òrgan de contractació actua per compte propi i a compte de les entitats destinatàries. En aquests dos casos, la responsabilitat és conjunta del compliment de les seues obligacions. I també hi ha un tercer supòsit, que seria que diverses entitats del sector públic actuen totes com a òrgan de contractació i tramitadores del procediment i adjudiquen tants contractes com entitats que s'estiguen licitant. És a dir, en aquest cas, a diferència del primer, no es fa tot en nom i a compte de les altres entitats interessades. Aquí, com que cada entitat fa d'òrgan de contractació i va adjudicant tants contractes com entitats, les diferents entitats només tenen responsabilitat conjunta per aquella part que s'han fet a terme conjuntament. I a més, cada entitat és l'única responsable del compliment de les seues obligacions respecte de les parts que porta a terme en nom propi i per compte propi. En definitiva, en relació a la contractació conjunta, la llei ha transposat en els mateixos termes la directiva del 2014 i, com hem dit, les dues normes únicament se limiten a establir a qui correspon la responsabilitat. A Catalunya, la llei de mesures de l'any 2014, per tant, anterior a la llei de 2017, ja va regular el règim de contractacions conjuntes i, com ara veurem, concreta i va més enllà de les previsions de la llei i de la directiva. Així, assenyala que els ens, organismes i entitats del sector públic de Catalunya poden adjudicar contractes, concloure acords marcs i articular sistemes dinàmics d'adquisició de manera conjunta, però en l'acord previ corresponent. Això què significa? O sigui, cal fer un acord de contractació conjunta en el qual s'ha de determinar els ens que intervindran, qui farà d'òrgan de contractació, quin serà l'àmbit d'aplicació objectiu, quin serà el règim jurídic aplicable a la licitació conjunta, quin percentatge assumirà cada ens intervinents i
a quines condicions se subjectaran els contractes que resulten. Quin règim jurídic s'aplicarà a les contractacions conjuntes? Pues és el que correspon, si és una administració pública, per el règim que correspon als ens que tenen el caràcter d'administració pública. En canvi, si el règim aplicable a les contractacions és el que correspon a les entitats que tenen caràcter de poder adjudicar una administració pública, si ho fan PANAP, doncs s'aplicarà el règim del PANAP. Pel que fa a l'informe justificatiu, a més de recollir les necessitats que es pretenen cobrir i la idoneïtat del seu objecte i contingut, ha de tindre, en qualsevol cas, una justificació expressa dels elements de disseny de la contractació, inclosa per l'eventual divisió en lots del seu objecte. I poden actuar com a òrgans de contractació tant els òrgans de contractació dels ens, organismes o entitats que participen, però també, si es vol, se pot crear específicament una entitat en la finalitat de que faigui d'òrgan de contractació. Per entendre una mica millor tot el que acabem de veure, les tres entitats que veiem aquí subratllades en roig, o sigui la Sindicatura de Comptes, el Servei Català de Trànsit i l'Autoritat Catalana de la Competència, ocupen diferents espais d'un edifici situat a Via Laietana. Pues aquí, cada entitat hauria de fer un contracte del servei de manteniment. Per a que no passés això i que cada entitat hagués de fer un contracte del servei de manteniment, se va acordar la contractació conjunta per a cobrir aquest servei. Així, en comptes de fer tres contractes, pues, se cobrís la necessitat mitjançant un únic contracte, pues, en la finalitat de tenir economies d'escala, perquè així se redueixen costos. Tal com hem dit, atès que la Llei de Mesures Catalana estableix la possibilitat d'adjudicar contractes de manera conjunta, però sempre que hi hagi l'acord previ corresponent, en aquest cas que estem analitzant, doncs se va signar el conveni multilateral, que aquí veu algunes parts a la pantalla. En l'acord previ, com ja hem dit, s'ha d'indicar qui farà d'òrgan de contractació. En aquest cas, com veieu a la imatge de la dreta, atès que la sindicatura és l'entitat que ocupa la major superfície, se va acordar que fos ella qui assumís, pues, la contractació d'aquest servei de manteniment. I com també podeu veure al final de la imatge, actua en nom propi i de la resta d'entitats. En aquest cas, el pressupost de licitació, pues, se calcula segons el percentatge d'ocupació de l'edifici de cadascuna de les entitats i en l'acord previ també s'ha d'indicar el percentatge de finançament que assumirà cada òrgan. I aquí, pues, se va acordar que anirà en proporció als serveis que rebran dels adjudicataris. Un altre exemple de contractació conjunta és aquest que veieu a la pantalla. Aquí tots els òrgans independents i estatutaris que veieu a la pantalla necessitaven contractar el servei de delegat de protecció de dades. En comptes de que cada òrgan fes els seus contractes, se va acordar cobrir la necessitat mitjançant una contractació conjunta, de manera que en comptes de fer quatre o cinc contractes diferents, se va cobrir la necessitat mitjançant un únic contracte. Igual com en l'altre cas de contractació conjunta que hem vist, se va decidir fer en la finalitat d'aprofitar economies d'escala, atès que redueixen costos, i actuar de forma eficient en la gestió dels fons públics. Tal com ja he repetit diverses vegades, doncs s'ha de fer l'acord previ corresponent quan se vol fer una contractació conjunta. En aquest cas, també es va signar un conveni multilateral. I aquí, pel que fa a qui farà d'òrgan de contractació, se va acordar que seria la sindicatura, perquè és la que disposava d'un servei de contractació en la capacitat tècnica necessària per a impulsar, tramitar, bueno, i gestionar aquest procediment de contractació. És a dir, se va decidir que fos la sindicatura qui assumís la contractació del servei de manteniment.
La sindicatura aquí actua en nom propi i en nom del síndic de greuges, del CAC i de l'Oficina Antifrau. És a dir, actua en nom propi i en nom de la resta d'institucions. Així mateix, en l'acord previ també s'ha d'indicar, com ja hem dit, el percentatge de finançament que assumirà cada òrgan. I aquí, igual com en el cas anterior, se va acordar que aniria en proporció als serveis que es rebran de l'adjudicatari. La darrera alternativa que veurem seran els contractes de subministraments i serveis per preus unitaris. Com ja sabeu, els serveis i els subministraments en aquestes dues tipologies de contractes se poden establir preus unitaris, perquè la llei permet que el preu del contracte se pugui formular tant en termes de preus unitaris, és a dir, referits als diferents components de la prestació o a les unitats que s'entreguen o s'executen, com en termes de preus aplicables a tant al SAT, a la totalitat o a part de les prestacions. En el cas de que s'establisquen preus unitaris, com ja hem dit, referits a unitats de la prestació que es lliuren o s'executen, aquestes unitats poden ser certes o estimades i estar supeditades a les necessitats de l'administració contractant. En els contractes en els quals tenim clar quantes unitats necessitarem i, per tant, podem fixar el número de serveis o de subministraments necessaris de manera prèvia, se pot dissenyar la licitació en preus unitaris en un pressupost fix. De manera que, si les unitats són certes i fixem la quantitat d'adquirir o a prestar, el contractista té el deure de lliurar i prestar la quantitat establerta i el dret a cobrar el preu fixat. Però, com ja hem dit, també es pot donar el cas que en el moment de dissenyar la licitació no sapiguéssim quantes unitats exactes necessitarem, que ens presten o que ens lliuren. I, per tant, és impossible fixar el número de serveis o subministraments necessaris. En aquests casos, podem establir uns preus unitaris en un pressupost de licitació estimat màxim, que funcionarà com una bossa econòmica de la qual podrem anar restant les unitats que anéssim consumint. En el supòsit este que les unitats que anéssim a necessitar siguin incertes, el número de lliuraments o de prestacions anirà variant en funció de les necessitats de l'administració. I si les necessitats que tenim reals acaben sent inferior a les previstes i a les agafades com a referència, no serà necessari tramitar cap modificació, ni tampoc que el contractista tindrà dret a ser indemnitzat, ni tampoc rescabalat. Però què passa? Si les necessitats reals acaben sent superiors a les que havíem estimat inicialment, com hem dit, s'aprova un pressupost màxim. I llavors, aquí, si són superiors, cal tramitar la modificació del contracte. Ha de ser una modificació prevista en plecs i s'ha de tramitar abans que s'agote el pressupost màxim aprovat inicialment. Això, un acord marc en tots els termes fixats i un únic contractista seria molt similar als subministraments i serveis per preus unitaris. És recomanable que, si és per una única entitat la que contracta, que es faci un subministrament o un servei per preus unitaris. Mentre que, si va adreçat a diverses unitats, doncs és més recomanable que es faci un acord marc. És a dir, diversos centres, que va destinat a diversos centres, millor un acord marc, i així es poden fer contractes basats. En resum, els subministraments i serveis en funció de les necessitats que tenim permet que estiguem contractant una pluralitat de béns o executant una pluralitat de serveis, però no coneixem exactament quants necessitarem i llavors tenim l'opció de després d'ampliar-los tramitant una modificació del contracte prevista en plecs. Per entendre una mica millor tot això, tenim un exemple de subministraments per preus unitaris.
En aquest cas, és un subministrament d'alimentació per als interns dels centres penitenciaris que va fer el CIRE. Aquí, aquest contracte, bueno, que té el seu origen a una consulta preliminar del mercat, què es fa? Aquí se fixen preus per a cada àpat o tipologia de plat i es va adquirint del pressupost màxim que s'ha fixat pues, a mesura que es va necessitant. Si s'excedeix d'aquest pressupost màxim estimat, per exemple, pues, perquè s'incorporen més centres o per algun altre motiu, pues, se tramita la corresponent modificació. Per tant, el CIRE, en comptes de comprar cada vegada, pues, va fer aquest contracte que permet anar cobrint per les necessitats petites que vagin tenint. I un altre exemple, en aquest cas de serveis per preus unitaris, com ahir us va comentar la Gemma, els exemples que us va explicar, és el servei de traducció del Departament d'Economia. Este, com ja vau veure ahir, s'anaven fent contractes menors per al servei de traducció. Ara el que s'ha fet és que totes aquestes necessitats que abans se cobrien mitjançant contractes menors, ara s'han aglutinat en un únic contracte. Llavors, se fa una previsió general de totes les necessitats que es poden tenir, se fixen els preus en funció del tipus de traducció que es necessita, com ja hem dit, és una quantitat estimada, que no s'està obligat a exaurir el pressupost que s'ha iniciat, que s'ha previst inicialment, sinó que s'ha de va gastant a mesura que hi ha una necessitat. Llavors, si les necessitats que tenim acaben sent superiors a les necessitats estimades inicialment, doncs aquí també es va preveure que el contracte se pogués modificar. Este contracte, com que el departament lo fa per al propi departament, és a dir, que no va destinat a altres unitats, doncs està bé que haguem fet este contracte de serveis per preus unitaris, millor que haguem fet que un acord marc. Perquè, com ja hem dit, si anés destinat a diverses unitats, seria millor que haguéssim fet un acord marc. I finalment, com a recordatori final, tindre en compte que s'ha d'atendir a la reducció de la contractació menor, doncs buscant realitzar algun dels sistemes alternatius que m'ha explicat, per exemple, fent un sistema de racionalització o una contractació conjunta, ja que d'aquesta manera se millora l'eficiència en els recursos públics. Igual com en qualsevol altra activitat administrativa, en la contractació pública doncs, s'ha de tindre en compte el principi d'eficiència. De manera pues, que se busque un equilibri entre els recursos que es destines i el valor del contracte. Aquí a l'annex teniu, com ja he dit, l'esquema del procediment restringit per si algú no el coneixia. I fins aquí esta primera part de la sessió d'avui. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que us hagi estat d'utilitat i si voleu ara comentem les consultes que veig que hi ha pel xat. Vale. La primera pregunta... No entenc, en relació a la pregunta de la Patrícia del termini de presentació d'ofertes, imagino que estàs parlant del procediment obert simplificat o del simplificat abreujat, no? La llei, clar, no diu que no sigui inferior, però tampoc estableix un mínim però no fixa un màxim. Diu que no pot ser inferior a X dies però no fixa un màxim. No sé si és la pregunta que tenies i si en això la he respost. Pel que fa a la pregunta de la Vanessa del procediment obert simplificat, a veure, comentes que... Mentre la llegeixes, Carme, perdona, sí. Bon dia, no. Jo crec que sí, no? Que la Patrícia, clar, tu estàs fent referència a terminis mínims perquè, clar, és el termini que la llei estableix perquè els òrgans de contractació el respectin. O sigui, l'òrgan de contractació com a mínim
no pot fixar un termini més petit que aquest que assenyala la llei. Ara, l'òrgan de contractació sempre, tant en aquests procediments que hem vist avui com en tots, ha de tenir en compte les característiques de la licitació, la complexitat de les ofertes, etc., i fixar el termini que entengui adequat, respectant sempre aquests mínims que preveu la llei, però fixant un termini. I si estableix el termini que sigui, respectant, insisteixo, el mínim que fixa la llei, aquest termini serà màxim per a les empreses. O sigui, les empreses tenen com a màxim el termini que fixa l'òrgan de contractació. El que passa és que la llei el que estableix és el termini mínim que com a mínim ha de donar l'òrgan de contractació a les empreses. Val? Jo crec que el tema està aquí entre que la llei fixa el mínim a l'òrgan de contractació i l'òrgan de contractació fixa el termini que és el màxim per a les empreses. Val? No sé si ha quedat així resolt. I a Carme, has tingut temps de llegir una mica més la resta de preguntes. Sí, ara estava bé en que l'altre és en relació al procediment obert simplificat, que parlem pel tema de la solvència econòmica i tècnica. Efectivament, la solvència econòmica i tècnica, l'abreujat, les empreses no l'han d'acreditar, però això no vol dir que els plecs no hagin de fixar unes condicions mínimes de solvència. Els plecs sí que s'han de fixar un requisit mínim de solvència econòmica i tècnica. Després, pel que fa als contractes basats, comenteu que s'ha fet referència als contractes subjectes a regulació harmonitzada. Un contracte basat pot estar subjecte a regulació harmonitzada? No té massa sentit la publicació europea si només es poden convidar a empreses adjudicatàries de l'acord marc. Aquí... Bueno, sembla que d'alguna manera s'està confonent, no? Subjecció a regulació harmonitzada no implica sempre publicació europea. De fet, els basats no es publiquen, ni els subjectes de regulació harmonitzada ni els no subjectes de regulació harmonitzada. I, bueno, suposo que anaves a dir, Carme, no? que sí que poden haver contractes, de fet, n'hi ha contractes basats subjectes de regulació harmonitzada i tenen altres conseqüències. Efectivament, no es fa la publicació de la licitació al DOE. Tampoc se'n fan els que no estan subjectes a regulació harmonitzada al perfil. Publicació com a tal no es fa perquè el que es fa és convidar les empreses que formen part de l'acord marc. Però, per exemple, els subjectes a regulació harmonitzada, bueno, ara el llindar per determinar el règim de recursos, la subjecció al recurs especial, ja no ve fixat per aquell llindar, però en el seu moment, quan venia fixat, pues era així. És a dir, que la subjecció a regulació harmonitzada no només es circumscriu a la publicació i que sí que hi poden haver contractes basats. Vale. Després, crec, Carme, que ens comenten de l'escola que com que anem una mica fora de termini, fem ara... Sí, preguntant també que si hi ha previst de pausa, si ara mateix la fem. Queden dues preguntes, no sé si les podem fer... Crec que són mira, ràpid, no? Sí, jo a l'última... El Josep ara la contestes tu, si vols, i la Lorena, que seria la que quedaria pendent. Jo quan l'he llegit el que he pensat és les propostes que estan a la Carme també poden ser, de fet, són per entitats petites i ja fas referència que els exemples que ell ha posat doncs, són per contractacions més grans, però hi ha molts exemples de contractacions petites fetes també amb aquests sistemes. I el que t'anava a proposar és que a la plataforma pots fer la cerca per tipus de procediments i tal i pots veure a la plataforma de serveis i contractació pública pots veure com també hi ha exemples d'aquestes alternatives de la contractació menor per a entitats petites. I si vols, Carme, fer l'última i fem la pausa. Ah, sí, per la en relació al Josep que pregunta quin és més àgil, si el procediment obert simplificat o l'abreujat o el sistema dinàmic, jo crec que aquí aniria en funció de les necessitats que tinguéssiu. Si és una necessitat que teniu, potser com l'objecte molt determinat, pot ser millor fer un procediment obert simplificat o l'abreujat. En canvi, si teniu com productes o serveis més genèrics, pot ser fer un sistema dinàmic d'adquisició.
Clar, l'Uber simplificat compres una cosa petita, però puntualment compres una cosa. El sistema dinàmic, la idea és que el tens obert durant un cert temps i vas fent contractacions petites, com si fessis un acord marc, però obert. O sigui, tens el sistema establert i vas fent com comandes. I l'Uber simplificat és faig un contracte petit, una vegada ja està, acaba, em fan la prestació i acaba. El sistema dinàmic el tens obert i vas, per tant, efectivament, com deia la Carme, les necessitats són diferents. Bon dia a tothom. Soc la Montse Gálvez, responsable de coordinació de projectes de la Secretaria Tècnica de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. Fent incís que per la dinàmica de les preguntes continuarem fent-les en l'espai de preguntes i respostes. Si ens dona temps, les comentarem al final de la sessió i, en tot cas, si no, us faríem arribar un correu amb la resposta. I, a més, si voleu tractar algun tema més específic, també les podeu enviar a la bústia de la Junta, com us ha anat comentant tant la Carme com la Gemma, que estem a la disposició de les vostres consultes. Bé, un cop ja hem vist ahir amb la Gemma i avui amb la Carme la regulació dels contractes menors i alternatives a la contractació menor, així com tots aquests exemples que us han anat explicant, encetem aquesta darrera part del curs amb l'objectiu de fer un repàs de les eines corporatives de contractació electrònica que el Departament d'Economia i Hisenda, per mitjà de la Junta Consultiva, posa a disposició dels òrgans de contractació de Catalunya i també a la ciutadania i a les empreses. Volia afegir que aquesta sessió no està plantejada com una formació en les eines, sinó bàsicament, com us comentava, fer un repàs de les eines que teniu disponibles i veure en quin moment cal utilitzar cadascuna. Aquí aprofito per fer-vos recordatori que dins la línia estratègica del pla de formació que treballem conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública podeu trobar sessions específiques de formació per a les persones usuàries de les eines de contractació. Bé, quant als continguts que tractarem en aquest bloc de la sessió, en primer lloc, i per poder posar en context aquesta part, farem un repàs del model de contractació pública electrònica corporatiu i veurem les eines que l'integren. Després, abordarem les obligacions de publicitat al perfil de contractant que preveu la normativa pel que fa, d'una banda, a la contractació programada, que ja hem vist aquest matí amb la Carme, els contractes menors i les alternatives als contractes menors, que també al llarg d'aquestes dues sessions hem pogut veure extensament, i també farem esment de les funcionalitats que teniu disponibles a la plataforma de serveis de contractació pública que us poden ajudar en la tramitació d'aquests contractes, com per exemple la possibilitat de l'enviament de les ofertes amb les eines de licitació electrònica, la funcionalitat de l'accés exclusiu i el mòdul de notificació i comunicació electròniques que tenim integrat en la plataforma. Per últim, també parlarem de les eines corporatives de gestió electrònica d'expedients de contractació, això és el GEC i el TEC, i de les obligacions de comunicació de contractes al Registre Públic de Contractes. Bé, recordar aquí que aquest model corporatiu de contractació electrònica va tenir el seu inici l'any 2004, amb l'aprovació del Decret 96-2004 de 20 de gener, que va ser la primera norma que donava cobertura al desenvolupament dels mitjans electrònics de contractació en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya i que en aquells moments ja va ser pioner perquè va ser inclús anterior a les directives de 2004 que sí que ja van incorporar previsions sobre l'ús de mitjans electrònics en la contractació pública. No obstant tot això, no ha estat ja fins l'aprovació de les directives de 2018 quan s'ha donat un impuls definitiu a la contractació pública electrònica establint una transició gradual a la utilització exclusiva de mitjans electrònics en els procediments de contractació pública dels Estats membres de la Unió Europea, que, com sabeu, va culminar l'últim trimestre de 2018. L'Estat espanyol, amb l'aprovació de la Llei 9/2017, de 8 de novembre, de contractes del sector públic, com recordeu, va avançar aquesta data el 9 de març de 2018. També la Llei de Transparència, inclús la Llei de Procediment Administratiu, han anat incorporant requeriments d'obligat compliment que han anat impactant en les diferents eines de contractació.
Bé, com ja sabeu, com a sistemes de back-office corporatius per a la gestió electrònica dels expedients de contractació, posem a disposició dels òrgans de contractació el GEC i el TEC. El GEC, en la seva modalitat SAP, es va posar en marxa l'any 2008 i es va anar implementant de manera progressiva a tots els departaments de la Generalitat i llavors amb l'estratègia d'implementar-ho també a les entitats considerades com a grans contractadors. El GEC està integrat amb sistemes financers, a sistemes econòmics financers, com el GECAT i altres, que tenen implementades determinades entitats. I en aquests moments, comentar-vos que hi ha 52 entitats que estan treballant en el GEC, que, com sabeu, recentment ha dut a terme la seva renovació tecnològica. Al GEC se li va sumar l'any 2015 el TEC amb l'objectiu de dotar d'una eina de tramitació electrònica d'expedients de contractació a la resta d'entitats del sector públic. A diferència del GEC, aquesta eina no està integrada amb els sistemes econòmics financers i en aquests moments s'està duent a terme desplegament del GEC a entitats de TEC, tant les que tenen GECAT com altres tipologies d'entitat. Comentar que tant el GEC com el TEC estan integrats amb la plataforma de serveis de contractació pública, tant pel que fa a les publicacions dels anuncis de licitació com les adjudicacions i formalitzacions dels contractes i també amb el registre públic de contractes per a l'enviament de dades i documents que cal informar en aquest registre. Dins de les eines de back-office corporatiu trobem també el registre públic de contractes, que és l'eina amb la que totes les administracions de Catalunya, inclosa l'administració local, han d'informar les dades relatives als seus contractes subjectes a la llei. Per últim, comentar que el SUMA és l'eina a través de la qual la Comissió Central de Subministraments fa les agregacions de demanda per a la compra centralitzada. Per altra banda, tenim tota la part d'eines que configuren el frontal visible per a les empreses i ciutadania. Esmentar que la plataforma de serveis de contractació pública compta amb un back-office propi, com ja sabeu on treballeu les persones usuàries de la plataforma, i la plataforma es configura com el portal únic i complet per a la difusió dels perfils de contractant i de la informació contractual de tots els òrgans de contractació de Catalunya. La plataforma té integrat els serveis de licitació electrònica, això és el sobre digital, i la presentació telemàtica d'ofertes i també l'eina de subhasta electrònica que, com us he comentat ara a l'inici, es posen a disposició de totes les administracions de Catalunya. La finalitat és que es pugui aconseguir la presentació electrònica d'ofertes en tots els procediments previstos a la llei. Aquí us volia fer recordatori, que ja hem fet algunes sessions de difusió i s'ha comentat en altres foros, que en aquests moments s'està abordant la transformació tecnològica de la plataforma, que permetrà millorar-ne el rendiment general i principalment abordar l'obsolescència tecnològica de l'eina de gestió, que, com sabeu, ara ens obliga a accedir a través d'un navegador portable, ja que els navegadors han deixat de donar suport a la tecnologia amb la que està construïda l'eina de gestió. També aquesta transformació de la plataforma permetrà ampliar-la funcionalment amb la incorporació d'una fase específica d'execució i la possibilitat de, entre altres, fer publicacions dels lots en moments diferents. Recordar aquí que els continguts de la plataforma de serveis de contractació pública es publiquen també a la plataforma de contractació del sector públic de l'Estat mitjançant un sistema d'agregació de la informació de manera bidireccional, és a dir, que des del cercador de la plataforma també es poden consultar les publicacions de la plataforma de l'Estat. Aquesta integració s'efectua de forma automàtica i transparent per a les persones usuàries de la plataforma. Dins d'aquest model, el registre d'empreses licitadores i classificades, el RELIC, permet la inscripció de totes les empreses per aportar la documentació de capacitat i solvència a l'hora de licitar, per tal que no hagin d'aportar-ho per cada procediment. Amb aquesta inscripció, en aquests moments, és obligatòria per als procediments simplificats. El Registre Electrònic d'Empreses Licitadores és l'eina de suport a les meses de contractació per obtenir els certificats de les empreses que ja estan inscrites. I recordar aquí que el RELI va ser la primera peça d'aquest model corporatiu de contractació electrònica, ja que recordem que la seva implementació es va dur a terme l'any 2005.
També des de l'any 2015, en compliment de la normativa de transparència, es poden consultar els contractes informats a l'RPC de manera oberta a través de l'accés de la ciutadania al RPC-AC durant les publicacions durant els últims 5 anys. Per últim, dins d'aquest paquet d'eines de front office, el CATCOM és el catàleg de compres de la Comissió Central de Subministraments. Comentar també que aquestes eines nodreixen els continguts del portal de transparència i també del portal de dades obertes. Totes aquestes eines de contractació electrònica consumeixen els serveis corporatius d'interoperabilitat, com ara el GICAR per l'autenticació, el CERCAT per l'entrada i sortida de documents, la PSIS per la validació de signatures electròniques, la còpia autèntica o l'e-Notum. Bé, i abans d'entrar en el gruix de la sessió, voldria fer-vos recordatori que en el portal de contractació pública, a banda de molts continguts de contractació i eines de suport, teniu disponible un apartat específic de contractació electrònica, en el qual trobareu una descripció d'aquest model corporatiu. El portal de contractació, accedint per aquesta adreça que us he assenyalat aquí, en l'apartat de contractació electrònica podreu accedir a l'apartat d'administració, on trobareu tota la informació sobre les eines de contractació, tant la plataforma com el GEC i el TEC, i també podeu trobar l'espai sobre la renovació tecnològica de la plataforma de serveis que hem comentat. També disposeu d'aquest espai dels registres electrònics. Bé, doncs ja per iniciar el gruix d'aquesta sessió, en primer lloc veurem com podem donar compliment a les obligacions de la publicitat de contractes menors i alternatives a la contractació menor a la plataforma de serveis, però prèviament farem esment a la publicació de la contractació programada, que avui la Carme ja ens ha comentat que la llei 9/2017 estableix de manera obligatòria la seva publicació. Aquesta publicació es fa a la pàgina principal del perfil del contractant. La finalitat de publicar-ho en aquesta pàgina és que es pugui mantenir visible durant tot el període que comprèn. Recordeu aquí que per fer aquesta tipologia de publicació en la pàgina principal del vostre perfil, cal que sigui la persona usuària amb rol d'administrador qui accedeixi a l'eina de gestió amb certificat o equivalent i disposeu una pestanya on podeu publicar els documents i trobareu l'opció per publicar aquesta plantilla que ens ha comentat la Carme, que ha establert la Direcció General de Contractació Pública. Amb aquesta publicitat, com ja hem vist aquest matí, es dona compliment a la llei. Però, addicionalment, com a recomanació, es pot publicar el document de la contractació programada com una alerta de futura licitació, per tal que les empreses que estan subscrites al servei de subscripcions diàries de la plataforma rebin un avís d'aquesta publicació. Com sabeu, la subscripció a aquest servei permet rebre comunicacions via correu electrònic sobre les publicacions diàries de noves alertes i consultes preliminars del mercat, també dels anuncis previs i dels anuncis de licitació amb termini de presentació d'ofertes obert. Fer recordatori aquí també que, tal com ha comentat la Carme, la normativa de transparència també estableix l'obligatorietat de donar publicitat a la contractació programada. Bé, pel que fa als contractes menors, prèviament, com ja sabeu, la llei de contractes va ampliar considerablement les obligacions de publicitat en el perfil del contractant. Va incrementar tant el nombre de dades com el nombre de documents que hi cal publicar. La finalitat era aconseguir un grau més elevat de transparència i publicitat en els procediments de contractació. En concret, pel que fa als contractes menors, tal com ahir la Gemma va fer referència, la llei de contractes estableix com a novetat la publicació agregada trimestral i detalla la informació que hi cal publicar, establint l'excepció per als contractes amb valor estimat inferior a 5.000 euros si el sistema de pagament fos amb bestretes de caixa. D'altra banda, ahir la Gemma també ens en va parlar, que recordar que la llei d'acompanyament als pressupostos per al 2007 estableix addicionalment l'obligatorietat de la publicació de l'informe justificatiu per l'òrgan de contractació a la plataforma i també al portal de transparència. Això és en aquells contractes de serveis i subministraments
d'import superior a 5.000 euros i de contractes d'obres superior a 12.000 euros i exclòs. I si tres o més contractes consecutius amb idèntic objecte i adjudicatari en un període de temps inferior a un any o independentment del nombre si són d'idèntic objecte i destinatari durant tres anys. Ahir la Gemma aquest tema ja us el va comentar més extensament. D'acord? Ara veiem com donem compliment a aquestes obligacions. Doncs, en relació amb la publicació agregada de contractes menors, recordar que al crear un espai de licitació, quan seleccioneu un contracte menor, teniu l'opció de publicar de manera agregada, indicant en aquesta part dels camps de l'eina de gestió el sí en la publicació agregada. Un cop informem aquest sí, només ens permet continuar en la fase d'adjudicació. Quina és la informació que hem de publicar? Doncs la que estableix l'article 63.4 de la Llei de Contractes, que fa referència que almenys cal publicar l'objecte, la durada, l'import i la identitat de l'adjudicatari. Ja dins la fase d'adjudicació, heu d'emplenar les dades corresponents i adjuntar el document de les publicacions agregades. Aquest document ha de ser un full de càlcul que pot ser en diferents formats i també teniu l'opció que us permet des de la mateixa eina descarregar la plantilla en aquest botó que aquí teniu indicat. Aquest espai es poden també publicar els fitxers que generen altres sistemes d'informació com el GEC, TEC o altres que incorporen les dades requerides per l'article 63, com hem comentat. Aquí us volia fer l'incís, que ahir la Gemma ja ho va comentar, recordar que en el cas d'empresaris individuals no es pot publicar la dada relativa al DNI. Ja la Secretaria Tècnica de la Junta va emetre al seu dia la nota informativa 1/2012 en aquest sentit sobre el deure de transparència i de la normativa de protecció de dades personals, després d'haver elevat la consulta a l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Aquí us deixo l'enllaç per si la voleu consultar. D'aquest punt, fer recordatori que en el cas que publiqueu per error dades personals, podeu obrir un tiquet al SAUTIC per demanar que el document que conté aquest tipus de dades deixi de ser visible i pugueu publicar el document de manera correcta. D'acord? Bé, doncs, en cas que calgui publicar l'informe justificatiu que hem vist que preveu l'article 159 de la Llei 5/2017, addicionalment a l'excel de la publicació agregada, s'ha de publicar aquest informe i indicar-ho en el full de càlcul. Com veieu aquí, teniu una opció dintre de les columnes de la plantilla d'un sí o no i és en aquest camp on ho heu d'indicar. Ara, tot seguit, veurem un exemple d'aquesta publicació. En altres sessions ens havia traslladat consultes sobre si en aquest espai es podia publicar l'informe motivant la necessitat i que no s'està alterant l'objecte. I, en tot cas, confirmar-vos que efectivament el podeu incorporar en aquest mateix espai i perquè l'eina de gestió permet adjuntar més d'un document. Com veurem ara, quan es visualitza en el portal, aquest espai per publicar aquests documents no especifica la tipologia de l'informe, sinó que ja s'anomena de manera genèrica informe justificatiu. D'acord? Bé, en aquesta pantalla es mostra un exemple de com es visualitza la publicitat agregada en els perfils de contractants en aquesta secció específica que es va crear al seu dia dins de les adjudicacions i les formalitzacions en els perfils de contractant dels òrgans de contractació. Aquí, com us he comentat abans, ahir la Gemma també ens ho va mostrar, podem veure els dos apartats de la publicació. D'una banda, on es publica el document de la publicació agregada i, d'altra banda, els informes justificatius. Bé, un cop vista la publicació agregada del contracte menor, comentar també que els òrgans de contractació podeu fer ús de les eines de licitació electrònica per a la presentació d'ofertes en els contractes menors. També us permet la plataforma fer ús de la funcionalitat d'accés exclusiu per a la invitació a les empreses que puguin presentar les seves ofertes i també recordar que tenim integrat a la plataforma el mòdul d'Arenotum per enviar notificacions i comunicacions electròniques des del perfil de contractant en tots els requeriments jurídics i tecnològics establerts per la normativa. Ara, tot seguit, ja ho veurem amb més detall. Pel que fa a les eines de licitació electrònica, doncs la plataforma disposa
de les eines necessàries perquè es puguin presentar electrònicament ofertes en tot tipus de procediment. Recordar, d'una banda, tenim l'eina de sobre digital, que és la solució de licitació electrònica ensobrada per a la presentació i obertura d'ofertes, i per l'altra banda, l'eina d'oferta telemàtica, que, com hem comentat abans, permet la presentació d'ofertes per mitjans electrònics en aquells procediments en què no requereix que la presentació de les ofertes es faci separant en diferents sobres els documents que hagin de ser avaluats mitjançant criteris subjectius dels que hagin de ser avaluats mitjançant criteris objectius. És a dir, que en aquells casos en què els documents de les ofertes poden anar tots junts, recomanem que el més idoni és utilitzar la telemàtica perquè és molt més senzilla. En canvi, en els procediments en què els documents de les ofertes han d'estar separats en diferents sobres per tal que es puguin obrir i valorar en diferents moments de la tramitació, cal fer servir necessàriament l'eina de sobre digital. També hem de tenir en compte que, a diferència del sobre digital, la descàrrega de les ofertes presentades amb l'eina d'oferta telemàtica es fa en un únic moment. Amb dues eines garanteixen la transmissió a través d'un canal segur i la custòdia de les ofertes en una caixa virtual que permet controlar l'accés a la documentació i garantir que no s'accedeix al contingut de les ofertes abans de la finalització del termini de la presentació d'ofertes. Bé, com comentaven, si bé que no sembla que l'eina de sobre digital sigui la més adient per fer la presentació electrònica d'ofertes en contractes menors, també ho permetria si fos el cas, d'acord? També comentar-vos aquí que dins la renovació de la plataforma s'abordarà també de manera paral·lela la transformació de les eines de sobre digital i d'oferta telemàtica. Hem de tenir en compte que l'oferta telemàtica es va implementar l'any 2009, és a dir, que requereix ara una homogeneització amb el funcionament del sobre digital. En resum serà que tant per als gestors com per a les empreses licitadores, la gestió de la presentació de les licitacions electròniques serà molt més homogènia, molt més integrada, d'acord? Bé, un cop hem vist les eines de licitació electrònica disponibles des del perfil de contractant, recordar també que teniu la possibilitat de fer ús de la funcionalitat d'accés exclusiu. Això ho heu d'indicar a la pestanya de dades bàsiques, que després ho veurem, i que ens permetrà fer la publicació d'un anunci que no serà visible al portal ni a la pàgina principal de la plataforma ni al vostre perfil, i amb aquesta publicació genera una URL especial que podeu comunicar a les empreses a les que voleu convidar. Les empreses, quan accedeixin a aquesta URL, malgrat no estigui publicat en el portal, tindran les mateixes funcionalitats i tindran el mateix aspecte que si es fos qualsevol altre expedient en el qual es dona publicitat a l'anunci a la plataforma. D'acord? En aquests casos, heu de recordar que la publicació de l'adjudicació o si publiqueu una possible anul·lació farà que l'expedient deixi de ser d'accés exclusiu i es visualitzi en el portal de la plataforma. En aquesta diapositiva veiem l'exemple en l'eina de gestió com un cop ja s'ha publicat l'anunci, es crea la URL de la publicació, com hem comentat, i també ens permet generar de manera automàtica el correu d'invitació a les empreses per presentar ofertes si prèviament hem informat les dades de les empreses en la pestanya corresponent. Recordeu que a la plataforma el que envia amb aquesta funcionalitat és un correu electrònic des del vostre Outlook. Per tant, de manera paral·lela, haureu de fer la notificació electrònica per Enotum. En el cas que, en lloc de generar el correu des de l'eina de gestió, el vulgueu fer amb el vostre sistema de correu, també hi ha una funcionalitat que us permet copiar els correus de les empreses i també copiar la URL de la publicació i vosaltres insertar-ho en el vostre correu. Com hem comentat, des del perfil de contractant es pot fer l'enviament i gestió de notificacions a les empreses licitadores amb totes les garanties que fan possible la pràctica de les notificacions electròniques mitjançant la posada a disposició de la notificació en seu electrònica. Heu de tenir en compte que també tenim implementat la funcionalitat de fer comunicacions electròniques, que són qualsevol tipus de comunicació que des de l'administració es vulgui fer als interessats, però que per procediment administratiu no cal que s'hagi de notificar de forma fefaent. Els òrgans de contractació, recordeu que tal com ho tenim ara implementat,
heu d'habilitar per a cada expedient l'opció d'enviar notificacions electròniques. Veieu aquí en aquesta pantalla que teniu aquest espai on heu de clicar aquest indicador, d'activar l'ús de notificacions electròniques. La integració amb Menotum permet consultar des del perfil de contractant les notificacions i comunicacions enviades, la descàrrega de les evidències i la recepció dels estats pels que va passant la notificació. Bé, un cop hem vist aquestes funcionalitats disponibles, que podeu fer ús en la tramitació dels contractes menors, posar-vos un exemple, tot i que no és el més habitual, però els òrgans de contractació també poden publicar la licitació al menor a la plataforma. D'una banda, ens han arribat consultes per una necessitat d'incrementar la concurrència, o de vegades també perquè hi ha òrgans de contractació que no saben a quines empreses adreçar-se. Amb la publicació de la licitació del contracte menor, s'entén que queda substituïda la sol·licitud de les tres ofertes. Hem tingut diverses consultes d'òrgans de contractació en aquest sentit, que ens han demanat poder fer-ho. En aquesta diapositiva podeu veure que el model de dades és el mateix per als contractes no menors, però podeu indicar en aquest cas que l'adjudicació és la darrera fase de tramitació de la publicació. Veiem en aquest exemple com podem fer aquest disseny de fent ús d'aquestes eines i funcionalitats que hem estat comentant. En la pestanya de les dades bàsiques podeu anar informant la tipologia del contracte, si volem fer ús o no de l'accés exclusiu i si volem fer ús de les eines de presentació electrònica. D'acord? Un cop publiquem l'anunci al perfil, s'habilita un espai perquè les empreses puguin fer la presentació d'ofertes. Aquest aspecte les empreses el veuen tant si s'ha publicat un anunci per donar més concurrència com si s'ha fet per accés exclusiu. La look and feel de la publicació és el mateix, tant per un sistema com per l'altre. Un cop les empreses accedeixen a aquest espai on presentar les seves ofertes, han de realitzar el procés de presentació emplenant aquest formulari que veieu aquí en aquesta diapositiva i han d'adjuntar la documentació que formarà part de l'oferta. En l'oferta telemàtica, com a mínim, ha d'anar un document PDF signat electrònicament, d'acord? I s'envia a l'òrga de contractació deixant constància de la recepció en el registre corporatiu de la Generalitat, el CERCAT, o bé en el MUC, si fos el cas. Un cop l'empresa ha enviat l'oferta correctament, rep el justificant de presentació signat electrònicament per la plataforma amb les dades de l'oferta, amb el número i data i l'hora del registre d'entrada. D'acord? Un cop les empreses ens han enviat l'oferta, veiem ara la part d'eina de gestió, com nosaltres rebem les ofertes i no podran ser obertes fins que finalitzi el termini de presentació, que llavors es podran descarregar juntament amb el justificant de la presentació i el justificant de l'obertura. Continuem amb l'exemple de presentació d'ofertes en contractes menors i podem veure com en aquesta licitació del contracte s'ha publicat el menor de manera individualitzada i al publicar l'adjudicació l'han publicat en el mateix espai virtual. Aquí sí que volíem fer l'incís que cal tenir en compte que aquestes publicacions de contractes menors individuals no s'han d'incloure en la publicació trimestral agregada, perquè el motor de cerca que té la plataforma, que és tipus Google, faria que la cerca també donés les dades de les fileres del document Excel de la publicació i el resultat estaria duplicat. D'acord? Bé, com us ha comentat la Carme, ja un cop ja hem vist la part del contracte menor, la llei de contractes del sector públic estableix opcions alternatives als contractes menors per poder agilitzar tant els procediments de selecció de contractistes com la celebració dels contractes. En concret, recordar que ja s'ha anat tractant al llarg d'aquesta sessió que l'article 159 de la Llei de Contractes regula el procediment obert simplificat i el simplificat abreujat. En el cas del procediment obert,
simplificat, si els criteris d'adjudicació es poden valorar de manera automàtica, es pot configurar la presentació de les ofertes en un únic sobre i també amb l'eina d'oferta telemàtica, que, com hem vist abans, permet la presentació electrònica d'ofertes que no requereixen la separació dels documents que composen els diferents sobres. En cas que es prevegin conjuntament criteris d'adjudicació, la quantificació sigui i depengui d'un judici de valor i també de criteris quantificables mitjançant l'aplicació de fórmules, es configurarà la presentació d'ofertes mitjançant l'eina de sobre digital. Aquí us volíem fer l'incís d'un cas específic que és en el cas de licitacions amb lots, que heu de tenir en compte que en aquests moments, com sabeu, el sobre A és comú a tots els lots. Per evitar que això no pugui arribar a condicionar l'obertura de les ofertes d'algun dels lots, en cas que, per exemple, hi hagi impugnació dels altres lots o d'un altre lot, en el cas que es configura la licitació perquè la presentació d'ofertes es faci mitjançant l'eina de sobre digital i en el plec s'hagin establert només criteris d'adjudicació quantificables mitjançant l'aplicació de fórmules, es pot i recomanem configurar dos sobres. El sobre A, en el qual s'ha de fer constar la plantilla de declaració responsable que han de presentar les empreses per als diferents lots, s'haurà d'obrir de manera simultània el sobre que contingui l'oferta avaluable mitjançant fórmules. Aquest efecte, recordeu que en la configuració de sobres teniu la possibilitat d'indicar l'obertura del sobre relatiu a criteris avaluables mitjançant l'aplicació de fórmules a partir de l'obertura del sobre anterior. En el cas de criteris d'adjudicació subjectius, es recomana configurar tres sobres. Tenim el sobre A, que és comú a tots els lots, com hem comentat abans, on s'incorporaria la plantilla de la declaració de responsable que han de presentar les empreses per als diferents lots. I també, en aquest cas, es recomana configurar l'obertura a partir de l'obertura del sobre anterior. Teniu recollida aquesta recomanació tant en el document de preguntes freqüents, en l'espai d'ajuda de l'eina de sobre digital, que aquí us deixo l'enllaç, i també s'ha recollit en la guia de plecs que aquest matí justament ens ha comentat la Carme de l'obert simplificat. També afegir que actualment ja estem treballant en una versió de l'eina que permeti la configuració del sobre A també separada per lots i, per tant, així facilitarà el compliment del literal de l'article 159 de la llei en la tramitació dels expedients amb lots. D'acord? Bé, doncs un cop fet aquest incís, comentar que en els procediments oberts simplificats abreujats es pot fer ús de l'eina de presentació telemàtica per a la presentació electrònica de les ofertes, ja que els criteris seran només automàtics. En aquest cas, la llei estableix expressament que no es podrà accedir a la documentació presentada abans de la finalització del termini de presentació d'ofertes. Recordeu, els que ja fa temps que esteu fent ús d'aquesta eina, que aquí es va implementar de manera expressa aquesta validació per poder donar cobertura als requeriments de la llei en aquest procediment. També recordar que en aquest cas es pot indicar que l'última publicació es fa en la fase d'adjudicació, ja que la llei no fa necessària la signatura d'un contracte, sinó únicament la signatura d'acceptació per part del contractista de la resolució d'adjudicació. Per tant, es donaria compliment a aquest precepte publicant en la fase d'adjudicació la resolució de l'adjudicació amb la signatura d'acceptació de l'adjudicatari. Per últim, fer recordatori que quan dissenyeu la licitació i seleccioneu el procediment d'adjudicació obert, s'obre la possibilitat de triar tant el procediment obert, simplificat que ja hem comentat, el simplificat abreujat, que acabem de parlar, i també les mesures de gestió eficient que, com ens ha indicat la Carme, encara són vigents a Catalunya. D'acord? Bé, continuant amb les alternatives a la contractació menor, entrem en la part dels sistemes de racionalització previstos als articles 218 i següents de la llei de contractes, que ja la Carme avui ens ha explicat amb molt detall. En concret, veurem com articulem a la plataforma els acords marc, els sistemes dinàmics d'adquisició i, en el cas de centrals de contractació, com ha comentat la Carme,
L'alternativa, en aquest cas, seria la compra centralitzada. Pel que fa als acords MAC, recordeu que al introduir les dades a la pestanya de dades bàsiques a l'eina de gestió, podeu seleccionar aquesta opció dins el desplegable dels sistemes de racionalització. Quant als contractes basats en acord MAC, comentar que aquests poden ser dels acords MAC de la central de compres, de la Comissió Central de Subministrament o propis. En els contractes basats en acord MARC, quan la normativa estableix que cal fer una nova publicació, de la mateixa manera que hem explicat per als contractes menors, en aquests contractes basats podeu fer ús d'aquestes eines de licitació electrònica per a la presentació d'ofertes, també de la funcionalitat d'accés exclusiu per a la invitació de les empreses de l'acord MARC i també podeu fer ús del mòdul corporatiu de Notum per a les notificacions i comunicacions electròniques. Recordar també que l'article 36 de la llei estableix que els contractes basats en acord MARC es perfeccionen amb la seva adjudicació i al publicar l'adjudicació a la plataforma es pot indicar que aquesta és la darrera fase de l'expedient. També volíem comentar-vos que ens arriben força consultes sobre com s'ha de publicar a la plataforma l'adjudicació dels contractes basats en acord MARC que no requereixen una nova licitació. Recordar que l'article 154.4 de la llei estableix la publicació trimestral dins els 30 dies a la fi de cada trimestre i a la plataforma hi ha la possibilitat de fer de manera agregada aquesta publicació. De la mateixa manera que amb els contractes menors, al seleccionar els contractes basats en acord MARC, podeu indicar que la publicació és agregada i la fase a publicar serà directament l'adjudicació. En aquest cas, també us podeu descarregar la plantilla Excel des de l'eina de gestió o podeu incorporar plantilles que generin els gestors d'expedients propis. D'acord? Com hem comentat també amb els contractes menors, si es fa la publicació de l'adjudicació de manera individual dels contractes basats en acord MARC, no s'ha d'incloure en la publicació agregada perquè ens passaria el mateix, que sortiria un resultat duplicat. Dins dels sistemes dinàmics de racionalització, a la plataforma també podem donar publicitat al sistema dinàmic d'adquisició. En aquest cas, al seleccionar aquesta opció, només ens permetrà habilitar el procediment restringit, d'acord amb les normes que estableix la llei de contractes per a la seva implantació. El termini de presentació d'ofertes s'ha d'indicar que és el de tota la durada del sistema dinàmic i cal habilitar la presentació telemàtica d'ofertes perquè amb aquesta eina es poden anar obrint i valorant les ofertes a mesura que es van rebent. Per aquest procediment s'ha fet aquesta funcionalitat específica. D'acord? Recordar que això amb el sobre digital no es pot fer perquè cal informar les dates d'obertura. Val? Llavors, dintre de les recomanacions, també publicar a la pàgina principal del perfil del contractant l'enllaç del sistema dinàmic ens permetria mantenir-lo visible i accessible durant tota la seva durada. Pel que fa als contractes específics del sistema dinàmic d'adquisició, tal com us ha explicat la Carme, d'acord amb el que estableix l'article 226 de la llei, els que es vulguin adjudicar en el marc d'un sistema dinàmic hauran de ser objecte d'una licitació. Per tant, s'haurà de crear el seu propi espai virtual de licitació i l'idoni seria habilitar l'accés exclusiu, que ja hem explicat abans, que en aquest tipus de contractes estarà disponible ara a primers de desembre. I així es podran invitar a les empreses que prèviament han estat admeses al sistema dinàmic per tal que presentin l'oferta. L'adjudicació s'ha de publicar trimestralment dins els 30 dies següents a la fi de cada trimestre i la plataforma també permet fer-ho de manera agregada. També, com la resta de publicacions agregades, teniu la possibilitat de descarregar-vos la plantilla o bé vosaltres pujar la pròpia a l'eina. Abans de continuar, volíem fer una alerta que ens trobem que a l'hora de publicar l'acord MARC i els sistemes dinàmics d'adquisició hi ha algunes disfuncions respecte del que seria adequat per a la publicació. En concret,
Quan heu de seleccionar acord marc i sistema dinàmic, ho heu de fer des del desplegable dels sistemes de racionalització. Us permet triar una d'aquestes dues opcions. En canvi, quan heu de fer la publicació dels contractes basats en acord marc o dels específics de sistema dinàmic, heu de triar aquesta opció en el desplegable procediment d'adjudicació, sense seleccionar el sistema de racionalització. Tot i que és veritat que l'eina ho permet, no hi ha aquesta validació. Però a l'hora d'explotar les dades, hem observat que en molts casos s'està informant de manera incorrecta. En la nova plataforma s'ha dissenyat la disposició de la selecció d'aquestes opcions de manera diferent per tal que es pugui evitar aquesta incorrecció. D'acord? Com a alternatives a la contractació menor, doncs, pel que fa a la contractació conjunta, indica que no té una especialitat en la seva tramitació a la plataforma, més que normalment fer constar en el títol o en l'apartat d'observacions que es tracta d'una contractació conjunta i també indica l'òrgan que adopta el rol d'òrgan de contractació, qui és normalment qui fa la publicació de la licitació. En la nova plataforma sí que està previst incorporar aquest indicador. Respecte als contractes de subministraments i serveis, per preus unitaris, tampoc hi ha una especialitat en la seva tramitació a la plataforma. Normalment, els òrgans de contractació fan constar aquest aspecte en l'apartat d'observacions. Bé, doncs, fins aquí hem vist les obligacions de publicitat de la plataforma respecte a la contractació programada. Dels contractes menors i alternatives a la contractació menor, i hem parlat també de la possibilitat de la presentació d'ofertes de contractes menors amb les eines de licitació electrònica. D'acord? Un cop hem tractat aquest bloc de l'eina de la plataforma de serveis de contractació pública, passem ara a veure les eines corporatives de gestió electrònica d'expedients de contractació. Això és el GEC i el TEC. D'acord? Pel que fa al GEC, com sabeu, els contractes menors es tramiten d'acord amb el que estableix la llei de contractes i fer referència a que teniu disponible la funcionalitat per poder generar el llistat de contractes menors i poder publicar-los a la plataforma. Pel que fa als procediments obert, simplificat i obert, simplificat, abreujat, que ja hem comentat, s'hauria d'indicar un al camp corresponent a l'hora de triar el procediment. Bé, de la mateixa manera que hem comentat amb els contractes menors, els acords marc i els basats en acord marc es tramiten dins del GEC d'acord amb les previsions de la llei de contractes. Els acords marc, ja hem comentat abans, que poden ser els transversals de la Comissió Central de Subministraments o bé els acords marcs propis de les entitats. Aquí, per l'incís, que és important que quan tramiteu un acord marc ho comuniqueu a l'RPC, ja que els basats a l'RPC s'han de vincular. Si no està donat d'alta l'acord marc en el llistat, donarà error en l'enviament. D'acord? Els basats en acord marc en el GEC es poden tramitar com una nova licitació amb concreció de condicions i per encàrrec directe. D'acord? I també us podeu generar la llista de contractes basats en acord marc per enviar a la plataforma de serveis de contractació pública. Destacar que això és una novetat que ja està disponible al circuit per a la tramitació dels sistemes dinàmics d'adquisició en el GEC. Una primera fase es va posar en producció el juny del 2021, tal com ja us han anat fent els comunicats corresponents des de l'equip del GEC, en la que es va incorporar el circuit per a l'admissió de les empreses participants. Ara, recentment, al mes d'octubre, s'ha incorporat el circuit per afegir empreses als sistemes dinàmics durant la vigència d'aquests. Per tant, ja es pot fer la tramitació completa del sistema dinàmic d'adquisició dins del GEC. D'acord? També, des d'aquest mes d'octubre, teniu disponible el circuit per a la tramitació dels contractes específics de sistema dinàmic d'adquisició. I també comentar-vos que el circuit per a la compra centralitzada en aquests moments es troba en construcció. També recordar que el GEC té els indicadors de tramitació conjunta previstes a la llei de contractes que ja hem comentat aquest matí. I també, com ens ha comentat la Carme, la llei 2/2014 concreta la seva tramitació.
També teniu disponible dins del GEC l'indicador de preus unitaris per tal que pugueu tramitar aquests tipus de contractes. També afegir que en relació amb aquests règims especials que ahir ens va comentar la Gemma, per tramitar-los en el GEC, recordeu que podeu indicar aquesta tipologia en els contractes relatius a la prestació d'assistència sanitària previstes a l'article 131. D'acord? En els casos de contractes de formació previstos a l'article 310, a l'indicar com a el camp activitat docent, s'aixeca la validació dels 15.000 euros dels contractes menors. D'acord? També dins del GEC teniu l'indicador dels contractes d'accés a les bases de dades i subscripció de publicacions previstos a la disposició addicional novena de la Llei de Contractes. Aquests contractes que hem estat ara repassant com a règim especial, recordeu que s'inicien com a contractes menors en el GEC, però al passar a l'RPC quedaran informats amb el procediment d'adjudicacions directes no menors que s'ha incorporat recentment. Bé, fins aquí hem fet un repàs breu de la tramitació al GEC i passem a veure la tramitació en el TEC. El contracte menor es tramita al TEC d'acord amb la normativa de contractes i teniu disponible l'informe que recull els expedients assimilats a menor que serveix com a document base per a la publicació trimestral agregada de contractes menors a la plataforma. Pel que fa a la tramitació dels acords marc, aquests poden ser, com ja hem comentat, els transversals de la comissió i que afecten a diversos departaments i organismes i també poden ser els acords marcs d'una entitat pròpia. I recordar que els acords marcs cal donar-los d'alta per poder fer després els basats, ja que en els basats en acord marc cal seleccionar l'acord marc pare, diguéssim. D'acord? En el TEC també teniu l'opció d'indicar que el subministrament és de, els contractes són de subministraments i serveis per preus unitaris i també la possibilitat d'indicar que es tracta d'una contractació conjunta. Heu d'accedir a la pestanya de condicions i clàusules i en el desplegable podreu seleccionar aquesta tipologia. Pel que fa als règims especials que ja hem comentat, en el TEC no tenen una especial tramitació. D'acord? Bé, doncs hem acabat aquest segon bloc de les eines de gestió electrònica dels expedients de contractació, que amb aquest repàs que estem fent al llarg de la sessió. I ara ja passem al darrer bloc, on farem un repàs de les principals obligacions de comunicació al registre públic de contractes dels contractes menors. D'acord? Doncs pel que fa a aquestes obligacions, recordar que la llei estableix que també s'inclouen els menors, amb l'excepció dels contractes amb preu inferior a 5.000 euros i va inclòs si el sistema de pagament utilitzat és amb bestretes de caixa o similar. Recordar també que mitjançant l'acord de govern de 9 de desembre de 2009, pel qual s'estableix el protocol d'actuació en l'àmbit de la Generalitat i el seu sector públic en relació amb la contractació d'estudis i dictàmens, es va crear a l'RPC una secció específica per a aquesta tipologia de contractes. En aquest acord es detalla el contingut de la informació que hi ha de figurar i també estableix les directrius en relació amb aquest tipus de contractes. També fer recordatori que en les liquidacions de contracte serà obligatori adjuntar el formulari d'avaluació del contracte en aquests contractes que són d'estudis i dictàmens. Tot això amb independència de l'import. D'acord? En la resta de liquidacions amb un import d'adjudicació igual o superior a 50.000 euros. En el cas del GEC, arribarà per enviament automàtic i en el cas que l'enviament hagi, o sigui, la introducció de les dades sigui manual, caldrà fer-ho des del mateix RPC. També, en relació amb aquest tipus de contractes, cal tenir en compte que el decret 8/2021 de 9 de febrer, bueno, aprovat aquest any, sobre la transparència i el decret de, i el dret d'accés a la informació pública, en el seu article 50 estableix l'obligació de les administracions públiques de publicar la informació relativa als informes i estudis que s'hagin contractat i defineix que s'entén per informes i estudis els efectes de donar compliment a aquesta obligació. Pel que fa a la forma en què es fa aquesta comunicació de la informació dels contractes menors al RPC, recordar que hi ha l'opció de fer-ho via web service d'integració amb els gestors propis de contractació, com ara el GEC,
el TEC o altres gestors d'entitats que també hi són integrats, però que també es pot introduir de manera individual la informació de cada contracte o fer un enviament massiu de contractes mitjançant l'arxiu Excel, com ara veurem. Com comentàvem, el GEC està integrat amb l'RPC i fa l'enviament automàtic de contractes menors via servei web. D'una banda, en el cas d'entitats que tenen integració comptable, aquest enviament, com sabeu, es produeix amb la introducció de la primera factura i després amb la liquidació del contracte. En el cas de les entitats que s'estan incorporant ara sense integració comptable, s'ha establert que aquest enviament es farà després de 21 dies des de l'inici de l'execució. Per què fa el TEC, hem de fer la tasca d'enviament en la fase corresponent. En aquest punt, podem procedir a l'enviament del contracte a l'RPC prement aquest botó específic d'enviament de contracte. Quan l'execució d'aquest expedient hagi finalitzat, podem procedir a tancar l'expedient prement el botó de tancar l'expedient. D'acord? També fer l'incís que en compliment de la llei de transparència, en el cas de que s'hagi tramitat un expedient menor sense contracte, es crea un contracte fictici que és el que s'envia a l'RPC per tal que hi quedi constància. Els contractes menors d'import reduït, és a dir, inferior a 3.000 euros, es poden informar de manera individual en la pantalla de dades simplificada per al contracte menor d'informació reduïda, que és en el que es demanen menys dades. D'acord? Aquí fer l'incís que, tal com va comentar la Gemma, la instrucció 1/2017 de la Direcció General de Contractació Pública sobre la tramitació i el compliment de la publicitat activa de la contractació menor estableix per al sector públic de la Generalitat que els contractes menors d'import igual a 3.000 euros, en aquest cas IVA exclòs, també s'han de comunicar a l'RPC, tot i que, com hem vist, de manera simplificada, per poder donar compliment a tots els requeriments de publicitat activa de la llei de transparència. D'acord? Els contractes menors d'import superior a 3.000 euros s'han d'informar en la pantalla específica. I bueno, a la part d'RPC hi ha alguns casos especials, com ara estudis o també alguns menors que tenen lots que s'han d'informar en la pantalla normal per no menors. Però això ja és un tema més específic de l'eina d'RPC. D'acord? Respecte a l'enviament dels contractes menors, que no es fa via servei web d'integració, també es pot fer de manera massiva mitjançant un fitxer Excel que us podeu descarregar de la mateixa eina. L'Excel mateix inclou les instruccions de càrrega i també les instruccions com emplenar els diferents camps de les plantilles. Aquesta opció també permet descarregar les plantilles dels contractes menors i fa la distinció entre els contractes menors d'informació reduïda per import de menys de 3.000 euros i de la resta de contractes menors. En aquest cas, l'RPC permet fer la liquidació dels contractes menors informats de manera massiva per facilitar el tancament d'aquest tipus de contractes, que normalment generen i suposen un volum molt important en el nombre de contractes informats. Aquí fer l'incís també que, pel que fa als sistemes de racionalització, recordar que, com hem dit abans, els acords marcs s'han de comunicar als responsables del RPC, ja que són ells qui informen aquest tipus de contractes en el sistema. Els òrgans de contractació heu d'informar els basats i també els específics del sistema dinàmic. En els contractes oberts de tramitació simplificada és obligatori indicar en el desplegable si es tracta d'un obert, simplificat, un simplificat abreujat o si són mesures de gestió eficient. Pel que fa a les alternatives de la contractació menor, recordar que tant per a la contractació conjunta com per als contractes de preus unitaris teniu un indicador específic en el cas que hagueu d'introduir els contractes de manera manual a l'eina. D'acord? I per acabar, fer referència que en el cas que hagueu d'informar de manera manual contractes que tenen un règim especial en la seva tramitació, que ja hem comentat, no? És a dir, que la seva tramitació s'assimila al menor però que no ho són, teniu la possibilitat de seleccionar aquest nou procediment que s'ha incorporat, que és el procediment d'adjudicacions directes no menors, en el desplegable a l'indicar la tipologia del contracte. Recordar aquí que en el cas del GEC, com hem vist abans, aquesta tipologia de contractes, tot haver-se iniciat com a menors, quan es comuniquen a l'RPC com a adjudicacions directes, quan es comuniquen a l'RPC, perdoneu, ho fa com a adjudicacions directes de no menors en aquesta categoria. D'acord?
I bé, doncs, fins aquí la meva intervenció. Com us he comentat a l'inici, després d'haver tractat ahir amb la Gemma i aquest matí amb la Carme la regulació dels contractes menors i alternatives a la contractació menor, així com aquests exemples que ens han anat explicant extensament, en aquesta part de la sessió ens hem centrat bàsicament en fer un repàs de les eines de contractació electrònica que teniu disponibles per donar compliment a les obligacions que estableix la normativa i veure en quin moment cal utilitzar cadascuna. En tot cas, ara revisem les consultes que ens heu plantejat. Donar-vos la gràcia per la vostra assistència i esperem que hagi estat una sessió profitosa i recordar-vos que si teniu qualsevol dubte us podeu adreçar a la bústia de la Junta. Moltes gràcies. Hola de nou. Comenta en Montse, tornem a estar una mica... Gemma, no et sentim. Ah, no em sentiu? Sí que la sento. Ah. Ara? Em sentiu? Sí? Val. No, deia que tornem a estar uns minuts fora de termini, però que si us sembla, com que hi ha algunes preguntes, que si us sembla les tractem, com a mínim alguna, fem 5-10 minuts de... Nosaltres a ti sí, Montse. Si us sembla, fem 5-10 minuts de preguntes i fem com ahir. La resta, si calgués, les deixem per un altre moment, d'acord? Jo, Montse, si vols anar a llegir les primeres que fan referència a les eines... I jo vaig comentant una que, entre tant, tu vas mirant-les, perquè veig que una persona fa una pregunta en relació amb un tema que vam tractar ahir. Aleshores, si et sembla, el vaig comentant i tu, mentrestant, vas llegint. El tema dels contractes successius, no? Amb idèntic objecte destinatari o durant 3 anys consecutius que formula l'Albert. Dintre del mateix any es poden fer 2 contractes menors amb idèntic objecte adjudicatari d'import 14.000 i 4.000 al segon. Si no estàs fraccionant l'objecte del contracte, podries fer-ho. O sigui, si m'estàs parlant d'un contracte menor, clar, si em dius que és idèntic objecte, idèntic adjudicatari, sona a fraccionament de l'objecte, sona a per què no fas els 2 amb un únic contracte. Val? És la sensació que dona. Ara, com que no fa referència a res més, jo afegiria aquí l'apunt que vam comentar ahir del tema de la causa. Si m'estàs dient jo faig un contracte menor perquè tinc una necessitat puntual i específica que no és programable i que no tornaré a tenir l'any vinent de 14.000 euros i al cap de 8 mesos em sorgeix de manera imprevista i tal una la mateixa necessitat d'aquell objecte contractual molt més petita, no? Perquè dius 4.000 euros per una causa sobrevinguda i tal, que jo no tornaré a tenir l'any vinent. O sigui, es podria donar la circumstància que aquests 2 contractes menors que fas referència no fossin un fraccionament. Es podria donar, tot i que tot apunta a que ja hauria fraccionament, eh? Però es podria donar el cas que si la causa fos diferent, no fos fraccionament i, per tant, els poguessis fer. És indiferent, i ho vaig dir ahir, jo crec, moltes vegades, que l'empresa sigui la mateixa. Ja ho vaig dir moltes vegades. No, el fraccionament no té a veure amb això i l'únic que, si fas 3 seguits, la llei de mesures et diu que hagis de fer l'informe justificatiu de per què fas contractes a la mateixa empresa. Però el fet de que et facis pots, com dius, fer o no fer un contracte amb idèntic adjudicatari, tu el que has de veure és que no estiguis fraccionant l'objecte. I si després fas uns contractes correctament sense fraccionar l'objecte i contractes a la mateixa empresa, hauràs de justificar perquè contractes a la mateixa, val? Crec que és un tema, i si no, Albert, truques a la Junta i ho tornem a comentar, però crec que és un tema que ja està molt tractat. Aquí el mateix, és que tornes al mateix 3 anys seguits, he de fer contractes menors i l'any 5, 6 i 7. Clar, justament ahir el que estàvem dient és que si tu tens aquesta necessitat, que no facis contractes menors. Aleshores, no sé, no entenc gaire la pregunta, no? Es pot fer 3 anys la mateixa, un any l'altre, 3 anys la mateixa? Sembla que si estàs parlant d'un servei de jardineria que has de tenir
durant tots els anys de o sigui, en el futur, doncs la figura del contracte menor, jo crec que bueno, la idea era que quedés molt clara que no és la figura del contracte menor la que has d'utilitzar. Per tant, respecte a la pregunta que fas, l'enfoc no ha de ser tant si he de fer un informe justificatiu perquè contracto la mateixa o no, que sí que l'has de fer, ho diu la llei de mesures, però crec que l'important del tema que estàs plantejant és que estàs plantejant un servei perfectament programable, totalment recurrent, etc., i que ahir ja vam dir que no és procedent fer contractes menors per cobrir aquesta necessitat. Val? Per tant, amb independència de l'adjudicatari de tal, si no es tracta d'una necessitat puntual, no programable, etc., no pots fer contractes menors successivament per cobrir aquesta necessitat. Val? Jo espero haver respost a les tres preguntes que fas perquè totes giren sobre el mateix. Val? No sé si... Bueno, ara assenyar les causes sobrevingudes. Jo crec que si tu t'estàs referint a un cas molt concret d'una causa sobrevinguda que tens un any, un altre fins al setè any, etc., doncs potser el teu cas específic el tractem, doncs això, truques a la Junta o ens escrius un correu i ens expliques exactament el cas concret en què tens aquestes necessitats sobrevingudes durant 7 anys consecutius, vale? No programables, però que d'alguna manera jo crec que la idea del curs és que quedi clara quina és la doctrina i quina és què és el que hem d'entendre per contractar menor o no. I després, si et trobes amb aquest cas més específic, que tens ja dictat aquestes necessitats sobrevingudes tants anys seguits, doncs truca'ns i la tractem. Val? Jo crec, Montse, que de la resta em sembla que totes fan referència a ara faré també ja una mica de repàs, però fan referència a eines, o sigui, si vols, en els 6 minuts que queden i acabem a 2:15, si us sembla bé, també perquè per intentar no sobrepassar tant el temps, et dono la paraula a Montse Valer. Sí, tenim una consulta, em sento, és perquè és que no em va bé, sí? Tenim una consulta que ens demanen en relació al TEC i al GEC, d'alguna manera, quins són els criteris de traspàs de les entitats que estan fent ús del TEC i del GEC. És una decisió estratègica que pren el comitè director. No sé si, Gemma, tu vols comentar-ho una mica? Sí, aquí, bueno, comentar que estem fent ara mateix programant dos desenvolupaments diferents. Un per les entitats que estan utilitzant el GEC i que tenen Pangea, i una altra per les unitats o les entitats que tenen el TEC i que no tindran integració comptable. Aleshores, com deia la Montse, el comitè director de contractació, en el qual som membres de la Secretaria Tècnica de la Junta, doncs fem d'alguna manera la distribució dels grups, dels rollouts que es fan, no? Dels diferents grups que es fan a les diferents entitats en funció, doncs, això, si són entitats que han de tenir Pangea però que ara mateix no el tenen, com que el tindran, les deixem per al moment en què tinguin Pangea i, per tant, entraran en rollouts posteriors. Entitats que ja tenen ara Pangea, aquestes són les que hem començat a traspassar GEC, o sigui, fonamentalment, els criteris de traspàs són si tenen o no, si hauran de fer servir el GEC o no amb integració comptable, i si l'han de fer servir amb integració comptable, si tenen o tindran Pangea en el futur. Si el tenen, ja les podem passar. Si el tindran en el futur, ens esperem a que facin servir Pangea per traspassar-les cap a GEC. Quan ens trobem amb diverses entitats que compleixen aquests criteris, el que hem fet també és directament preguntar a les empreses si tenen més interès o més urgència en fer el traspàs ara, i també d'alguna manera ho consensuem una mica amb les pròpies entitats. Si vols, Vanessa, que comentem que específicament el cas de la vostra entitat i tal, doncs el mateix que comentava ara, que hem posat en contacte amb nosaltres, si vols, i ho acabem de comentar, però els criteris són fonamentalment aquests. Gràcies, Gemma. Tenim també una consulta sobre RPC i plataforma en la publicació de la grada. Ens comenten que els contractes d'import reduït que es publiquen de manera massiva a l'RPC i que a plataforma publiquen amb un sol Excel, trimestralment extraient les dades de l'RPC.
Ens pregunten si els informes justificatius s'haurien d'adjuntar a l'RPC en l'expedient concret, si estan procedint correctament. En el cas de l'RPC no cal adjuntar aquests informes justificatius. No sé si hi ha algun malentès o algun aspecte que no teniu prou clar. Si voleu, ho comenteu, ens adreceu a la Junta i ho comentem, i si no, també amb el responsable de l'RPC podem acabar de concretar-ho. D'acord? Tenim la pregunta següent sobre l'obertura pública de sobres. Ui, perdoneu, perquè se m'han dit. Ens pregunten si un obert simplificat, encara que siguin criteris automàtics, si l'obertura de sobres és públic i en la presentació telemàtica no, si es pot fer obert simplificat sense obertura pública. Gemma, no sé si... Si vols, la respon molt ràpid. Ja no hi ha obligació de fer actes públics d'obertura, tampoc en els simplificats. De fet, es va modificar la llei de contractes l'any 2020 en diverses ocasions perquè va requerir diverses adaptacions, però únicament és obligatori fer actes públics d'obertura quan en una licitació no s'utilitza mitjans electrònics. Si s'utilitza mitjans electrònics, tots els actes de les meses poden ser actes interns, no han de ser actes públics. Tenim una comunicació en el cercador de notícies que us ha comentat la Montse abans, tenim una comunicació que fem referència justament al tema de les meses i de més i que recollim aquest aspecte. Si voleu, doncs el propi, com dic, el cercador de notícies podeu buscar aquest comunicat. I si no el trobeu o voleu que us aclarim alguna cosa més respecte d'aquesta qüestió, doncs contacteu-nos. Però ja dic, no és obligatori. O sigui, no s'han de fer els actes d'obertura públics, només en el cas excepcional en què no faci servir mitjans electrònics. Val? Ara passo l'enllaç del comunicat pel xat, si voleu. Ah, perfecte. Gràcies, Carme. Montse, si vols l'última o en l'últim minutet que queda. Disculpeu. Sí, sí. Et refereixes a aquest de la Carme Escudero? És que... Sí, crec que només queda aquesta última, no? I com que ens queda un minut, si vols aprofitar. Disculpa, que és que no et sento. I llavors... Si et sembla, Montse, jo crec que la faig jo, perquè crec que fa referència al tema de les baixes anormals que ha respost abans la Carme. Per tant, com que no és d'eina, si et sembla, ja la responc. Si no s'estableix res als plecs, res entorn a les baixes, als plecs, que és que no fas plecs. O sigui, en un menor no hauríem d'estar parlant d'això. Això va per començar. Perquè, com dèiem ahir, és una necessitat tal, molt, molt específica i no, l'expedient té l'informe justificatiu de la necessitat i poc més, no té uns plecs on regulis baixes temeràries, res d'això. ¿Vale? Però si tu en un contracte consideres que és necessari fer-ho d'aquesta manera, fer-ho això, doncs pots posar en el document que regeixi aquella licitació o contracte menor alguna previsió. Si dius no has establert res, que és l'habitual, no? Però quan veus els pressupostos, detectes que l'oferta de l'avantatge té preus que estan molt per sota el pressupost. Penso que caldria demanar justificació. Sí, com que es tracta d'un contracte menor i bueno, si tu no acabes de veure... no acabes de veure clara l'oferta, si podries demanar justificació, podries... d'alguna manera per garantir que efectivament l'oferta serà possible. Entenc, no ens ho dius aquí, Carmen, en la pregunta, però entenc, quan dius que l'oferta més avantatjosa, entenc que demanes més d'una oferta, per tant, entenc que sí que has de fer un document en el que dius quins criteris tindràs en compte per avaluar i tal. En principi... no hauria d'operar el tema de les baixes, eh? I en principi hauries d'assegurar que si cobreix la necessitat que tu tenies, el fet de que el pressupost sigui o l'oferta sigui molt baixa, no hauria de
no hauria de suposar cap procediment contradictori ni res com passa en els contractes no menors, eh? Però, bueno, el problema el tindràs de tota manera si demanes justificació, consideres que no està justificada i pretens no adjudicar-li aquella en contra del que tu havies establert en el document que regeix la licitació, val? Per tant, bueno, si et sembla, si vols dir el mateix que dèiem abans, vale, que sí que has demanat les ofertes, si ja ho semblava. Bueno, ja dic, el problema el pots tenir si entens que aquella oferta no pot ser viable i vols no adjudicar-la perquè no has previst res en el document que regeix la licitació i, per tant, bueno, sembla que no pots tenir en compte altres qüestions diferents, val? Vale, bueno, veig, Carme, de tota manera, si vols, com que és una qüestió també molt concreta vostra, jo com a idea de curs, la idea general per tothom és que els menors no solen succeir aquestes coses i no es preveu ni es demana ni es fa el procediment contradictori d'ofertes normalment baixes. Val? Això com a idea general. Casos específics, doncs et dic el mateix que el company, escriu-nos un correu a la bústia de la Junta i acabem de comentar, vale? Gràcies. I pregunta algú també si penjarem les presentacions i la qüestió és que sí. I respecte a les preguntes, millor envieu-nos un correu i el que fem nosaltres a la vista del tema us responem per correu electrònic o bé us truquem nosaltres. Val? Sí que la Junta Consultiva té una centraleta, però a les consultes jurídiques preferim tractar-les d'aquesta manera per poder saber el tema, val? Conèixer-la abans. I Només un incís, que la consulta de la Verònica s'estava referint al TEC i no a l'RPC, ens comenta, d'acord? Crec que en el TEC no teniu un camp específic per incorporar aquest informe del 159, ho consultaré a l'equip del TEC, però en tot cas és un lloc per tenir integrada tots els documents de l'expedient. Si et sembla, et contestaré un cop hagi comentat aquest aspecte amb l'equip de TEC, d'acord? No sé, bon, si tu si vols tu mateixa acomiadar la sessió, però bueno, ho deixaríem aquí. Ens hem passat una mica de temps. Bueno, tornar-vos a agrair l'assistència, l'atenció i l'interès. Tornar a reiterar que estem a la vostra disposició per tractar temes concrets i analitzar supòsits específics i demés i donar-vos el suport jurídic que puguem. També per les eines de licitació electrònica i res més, ho deixaríem aquí. I fins la propera. Moltes gràcies.